Bé, bona tarda. Amb 5 minuts de rigor acadèmic, per si algú està fent la llista, començarem el Consell de Barri d'avui. I bé, dues coses prèvies. Primer, perquè sempre m'ho diuen i me n'oblido, avui ja m'ho han dit 10 abans, els que formem la taula aquí davant, ens anem a presentar per si teniu que dirigir algú de vosaltres, sàpiga qui som. Jo crec que molts ens coneixem, però bueno, ja sempre hi ha algú que no, i ens coneixem. Començo al final. Vinga, el Xavi Ferrer, que és el conseller tècnic del districte, al seu costat la Laura Pérez, que és la regidora del districte, al meu costat la Carolina López, que és la consellera de barri, i jo, Josep Guzmán, que sóc el vicepresident del Consell de Barri. Feta la presentació, i sí, ja, perquè totes les actes surt que tenim que fer-ho, ja ho he fet. Una altra cosa, que amb la nova llei de protecció de dades que hi ha hagut, que el nou reglament que ha dit la Unió Europea, hi ha algú dels assistents que no vulgui estar filmat per la sessió del Consell de Barri, que m'ho digui ara, perquè d'aquesta manera el col·locaria en una part que no, la càmera no l'agafaria. Ja no hi ha ningú, no? No, perquè és una advertència que s'ha de fer abans de tot perquè no hi hagi cap problema que jo no pugui sortir. En principi, hi ha l'aprovació de tothom que es pugui ser filmat amb aquesta sessió del Consell de Barri. No hi ha res més. No? Dit això, podem començar a l'ordre del dia d'aquest Consell. El primer punt, com sempre, és l'aprovació del Consell de Barri, l'acte de l'anterior Consell de Barri. I jo, per anar, jo crec que el més important també és resoldre preguntes i qüestions que puguin fer-se, i jo, si us sembla bé, el deixaria aprovada en suspens, per dir-ho d'alguna manera així, passant el torn obert de paraules, que llavors es podia fer alguna esmena de l'acte, perquè si l'esteu llegint ara, no la llegirem en veu alta, adelantem, si algú se la mira, i el torn obert de paraules digui, vull fer una esmena a l'acte del Consell de Barri anterior. Si us sembla bé, així la deixem aprovada provisionalment fins al torn obert de paraules. Per tant, us sembla bé, doncs seguim, anem ràpid. Bé, el segon punt és informacions diverses del barri. No sé qui... Jo començo. De la taula? Sí? Le passo la paraula a la Laura Pérez. Hola, sí. Molt bona tarda a tothom i agrair l'assistència a l'últim consell abans de les festes majors i abans també que alguns i algunes pugueu agafar vacances. Comentar també en relació a l'explicar al vicepresident l'afectació que té i que realment els ajuntaments ho estem notant, entitats privades també en matèria de protecció de dades, dir també que la graella habitual que escoltava el Sergi preguntar a l'entrada i també dir si tenia afectació en aquest sentit perquè estem acostumades a arribar i apuntar les nostres dades, en aquest sentit també és un canvi al no fer-ho per la mateixa directiva europea. Comentar que òbviament les informacions seguiran arribant i que si n'hi ha cap dubte en aquest tema, doncs estem a disposició per explicar-ho. Avui tenim, jo crec que hem de tenir bastant d'espai, doncs, perquè pugueu plantejar els temes diversos de preocupació del barri, però també volíem explicar una mica més com està anant, i el Gerard avui ens farà també una presentació de com està anant el procés de participació de definició del pla d'usos del paral·lel, que com sabeu és una eina que tenim doncs, de marc legal i que ja tenim experiències al Poble Sec, a Sant Antoni, al Raval, però que d'alguna manera l'eix del paral·lel doncs, es estava quedant un buit en matèria de regulació d'activitats i avui us expliquem una mica com es planteja aquest procés, però també doncs, si n'hi ha algun dubte de fins a on pot arribar o no un pla d'usos, perquè com deia és només una eina més, i també explicar el conveni que s'ha signat en el marc d'un projecte de corresponsabilitat de l'oci nocturn amb empreses que es dediquen a l'oci nocturn a la zona del paral·lel Vila-Vila i Nou de la Rambla, convenis que hem signat amb cadascun dels responsables dels locals i que la idea doncs, és poder reduir, controlar el soroll i les molèsties que veïns i veïnes d'aquesta zona pateixen perquè és un espai de molta concentració d'oci nocturn. També explicar una mica com estem desplegant, quin està sent el desplegament de policia de barri i altres informacions que la Carolina farà respecte a l'anterior Consell de Barri i les novetats en aquests mesos. Molt bona tarda a tothom. Sí.
Primer de tot, bueno, fareu un petit recull de resum de qüestions que van sortir en l'anterior Consell de Barri i en la comissió de seguiment, informant de les gestions que hem realitzat, i us donaré informació de les novetats que hi ha hagut al barri al darrer trimestre. Però abans d'això us volia comentar que ens ha arribat un paper una mica tard, i si en algun moment el podeu agafar, doncs us agrairíem molt. Es tracta de una petita enquesta, i quan dic petita són dues preguntes, sobre els punts d'ancoratge de bicicletes al barri del Poble Sec. Us vam, via la comissió de seguiment, us vam convocar una reunió per parlar d'aquest tema, però no vam tenir gaire quòrum, llavors us hem preparat aquest petit qüestionari. Bàsicament anem a doblar en aquest mandat els quilòmetres de carril bici de la ciutat, i això vol dir molta més afluència de persones en bicicleta, i això vol dir moltes més bicicletes que no tenen on aparcar. Llavors volem ampliar els aparcaments de bicicletes, i és només un parell de qüestions preguntant-vos en quins espais del barri penseu que manquen espais per ancorar bicicletes, i espais on penseu que n'hi ha bicicletes que estan mal ancorades, perquè això ens dona una idea de on no hi ha suficients punts d'ancoratge, d'acord? Ens ha arribat una mica tard, alguns ja estàveu a dins, llavors si podeu agafar el paper i ens feu el favor, doncs tindrem més informació per poder fer-ho correcte. Passo a fer un petit recull. No mencionaré totes les coses perquè, com sempre, a tots els consells de barri tenim moltes qüestions que surten. Mencionaré les més importants. Si alguna persona pensa que va fer alguna demanda i no l'ha comentat, doncs ho dieu, perquè tenim aquí tot el resum. Llavors, el senyor Anxon Salvador ens va fer una pregunta sobre un local que volia adquirir al carrer Concòrdia, i ens preguntava sobre les possibles afectacions urbanístiques del carrer, i ja se li ha tocat des de llicències per explicar-li. El senyor Sergi Gázquez, de la Unió de Veïns, tenia dues qüestions. Una era respecte a la neteja a les Hortes de Sant Bertran. En aquest respecte, informar, com l'hem informat a ell, que la neteja i el control d'aquesta zona és continuat, i a banda d'això informar-vos que el 4 de juny vam fer una trobada amb els veïns al centre cultural d'Albareda, amb l'escola i l'AMPA, que han explicat el projecte de Fem Barri des de l'escola, amb l'objectiu de promoure espais per tothom en aquest espai de les Hortes de Sant Bertran. No és una qüestió, aquest projecte de Fem Barri des de l'escola, que vagi a resoldre tots els problemes i les problemàtiques d'aquesta plaça, però pensem que és un bon punt de sortida i continuem treballant en aquesta direcció. La segona qüestió que ens demanava el senyor Selligat, que serà respecte a una carta que ens havia fet arribar abans i que s'havia traspapellat i no li havien contestat. La resposta ha sortit aquesta setmana. Si no l'heu rebuda, tinc una còpia. Vale. És que no sabia si havia sortit pel mail o per correu electrònic, per això m'he portat una còpia per si la necessitava. D'acord, en qualsevol cas, moltes de les preguntes surten habitualment en el Consell de Barri i anem contestant, i a més havien algunes preguntes que ens havíeu fet de forma separada i ja s'havien contestat, està recollit ahir també. La senyora Victòria Egea ens demanava més bancs al paral·lel. A través de la mesura del paral·lel dels barris estem treballant en una proposta de millora del mobiliari en general en aquesta avinguda, i esperem que properament us podem informar al respecte. Una veïna que no vam recollir el seu nom, gràcies. Ens va demanar, quina memòria, ens va demanar sobre el solar que hi ha al carrer Grasses. Es tracta d'un solar que està buit, però és privat, llavors ens hem posat en contacte amb l'administració, bueno, amb la propietat, per veure, perquè tenen una llicència per construir, per saber quan començarà la construcció i per informar-les de que han de netejar el solar entre tant. I en quan tinguem resposta de la propietat, doncs informarem al respecte. Des de la Casa de la Premsa, el senyor Jordi Goñi ens va demanar la possibilitat de treure les parets de pladur de la planta baixa. Estem treballant amb la comissió de la Casa de la Premsa en aquesta direcció i amb la Guàrdia Urbana, que és qui té les claus i en principi gestiona aquesta part de l'edifici. Estem treballant en aquesta direcció per poder llevar els pladurs i veure quin ús es podria donar a l'edifici, tenint en compte la situació en la que està. Des de les Hortes, el Carles, de la Unió de Veïns, ens va explicar la problemàtica d'un sense sostre a la plaça de Santa Madrona. Ho hem informat a la Guàrdia Urbana i també ho hem comentat amb la tècnica de civisme que s'encarrega, i ja hem parlat també ja amb aquest respecte.
Tenim també, i això ja de la comissió de seguiment, que se'ns va demanar més cadires al carrer Blai. Sabeu que al carrer Blai vam instal·lar una sèrie de cadires, en concret 4 parelles a la part del principi, i se'ns va demanar que continuéssim fins al final del carrer, i hem posat 4 parelles més aquesta setmana, ja podeu veure-les i gaudir-les, espero. També la comissió de seguiment ens van demanar, millor dit, que informéssim al Consell de Barri sobre un nou equipament que tenim al carrer Murillo. Es tracta d'un equipament nou en planta baixa que gestiona l'Orde de Sant Joan de Déu i que és un menjador social amb capacitat per 45 persones. En aquest equipament s'han unit 2 menjadors que n'hi havia al barri i s'ha ampliat el servei. Eren els menjadors que es trobaven a Creu de Molers i al centre cívic Sortidor, i s'ha ampliat el servei, que abans era només de dilluns a divendres i ara és els 365 dies de la setmana. La persona que ens va demanar que us informessin també ens parlava d'alguns problemes amb una corrent d'aire que molestava en l'equipament, i informar-li que ja s'ha solucionat aquesta qüestió. Des del solar de la Puri ens demanaven retallar la palmera per evitar amagatalls. Era una zona que estava molt bruta i ja s'ha fet. I us informem també que un tema recurrent que surt al Consell de Barri sobre la brutícia al voltant de l'edifici de la FECSA, que té un nou propietari que ha fet una tanca nova i que en principi, doncs, això hauria de millorar la convivència en aquest espai. Passo a informar-vos d'algunes de les novetats. La principal l'ha comentat la regidora. Es tracta del desplegament de la policia de barri al barri del Poble Sec. El desplegament de la policia de barri a tota la ciutat va començar a mitjans de 2017, es prolongarà durant 2018 i 2019, i aquest primer semestre de l'any ha arribat a Ciutat Vella i al Poble Sec amb 11 agents a cada districte. Districte, perdó, he dit com és, perdó, pues és el districte. Districte de Ciutat Vella i districte de Sants Montjuïc tenen cadascú 11 agents de la policia de barri. Es tracta no només de noves incorporacions, sinó d'un canvi de paradigma de com pensem que la policia de barri, la Guàrdia Urbana s'ha de relacionar amb el ciutadà. I bé, que bé, que pensem que han de tenir un coneixement precís del barri, que han de ajudar a detectar problemes, mantenir relacions de proximitat. Les noves incorporacions al districte, i en concret les del Poble Sec, ja s'han posat en contacte amb entitats del territori, i imagino que ja heu pogut tenir les primeres reunions al respecte, i en els primers dies ja esteu veient que estan fent una feina molt intensa. Ara és el moment. No sabia si la podia posar. Molt bé. Doncs ja està acabat el punt ara amb això. Si després n'hi ha més preguntes en aquest respecte, doncs tenim aquí a la referent que us pot comentar també. Bé, el carrer Vila, com sabeu, ja us van comentar al Consell de Barri anterior, s'està fent el drenatge per fer el col·lector. Les obres continuen i s'aturaran per Festa Major i continuaran el 23 de juliol per acabar en el pla que estava previst. I és possible que ja ho sapigueu, però us informem de que tenim el primer camí escolar al barri del Poble Sec, el camí de l'escola Jacint Verdaguer, que es va inaugurar el 31 de maig amb un cercavila de tots els nens de l'escola que van anar a fer aquest camí escolar, i aturant-se a tots els comerços que hi participen. I a més estem treballant en un segon camí escolar que està més relacionat amb les escoles en la part baix del Poble Sec, aquí a les Hortes de Sant Bertran.
I després els dos punts que tenim a l'ordre del dia, un és el pla d'usos del paral·lel. Sabeu que teníem en marxa un procés participatiu que s'ha dut a terme durant els finals del mes de maig i durant tot el juny. Hem acabat aquest procés participatiu i avui us farem les conclusions que us explicaran després en el corresponent punt de l'ordre del dia, i també doncs, hem aprovat una mesura de la millora de les relacions a l'espai públic que també us explicarem ara en el corresponent punt de l'ordre del dia. Recordar-vos a tot que la Festa Major del Poble Sec tindrà lloc del 13 al 22 de juliol. El pregó es fa el dia 13 al vespre a la plaça Navas i el dia 14 es fa el Ball de Festa Major als carrers Mata i Piqué. I per últim, felicitar els veïns i a les veïnes de Mata i Piqué per organitzar la Revetlla de Sant Joan que va tenir lloc el cap de setmana passat. Moltes gràcies per retornar a aquesta festa. Bueno, aquest. Ara anem pel tercer punt de l'ordre del dia, que és les conclusions del pla d'usos del paral·lel. Bé, bona tarda a tothom. Soc el Gerard Lillo, el tècnic de participació del districte, i us explicarem una mica les conclusions d'aquestes accions de participació que hem fet per redactar el pla d'usos del paral·lel. Bé, el projecte d'elaborar el pla d'usos del paral·lel s'emmarca en una mesura de govern del districte de Sants Montjuïc, que és el paral·lel Recuperem un carrer pels seus barris, tot i que l'elaboració del pla d'usos l'hem coordinat tant amb l'àrea d'ecologia urbana de l'Ajuntament com els tres districtes afectats, a dir, Ciutat Vella, Eixample i Sants Montjuïc. El pla d'usos, com deia, és un dels projectes que estava dins de la mesura de govern, però també hi havia altres iniciatives vinculades a l'àmbit de promoció econòmica, de la promoció cultural i d'urbanisme i espai públic. Aquí, en qualsevol cas, veureu projectades algunes de les iniciatives que a nivell d'Ajuntament estem desenvolupant en el marc del paral·lel. Sobretot destaca una altra acció de participació vinculada a la dinamització comercial del paral·lel, també a nivell cultural la recuperació del Teatre Arnau i les mesures de dinamització de la cultura de proximitat, i també, com veureu, a nivell d'urbanisme i espai públic, ara estem redactant el pla d'usos del paral·lel, però coincideix que just aquest 2018 s'han aprovat el pla d'usos de Ciutat Vella i el pla d'usos de Sant Antoni. I també està en aprovació inicial el pla especial d'ordenació de souvenirs, que també té afectació en aquest mateix àmbit. Ara sí, entrant ja en el que serien les accions de participació que hem fet, abans de les conclusions, sí que presentar-vos una mica les iniciatives que hem dut a terme. S'ha fet primer tot un nivell diagnòstic, visites a comerços i també entrevistes a entitats i a persones del territori, i aquí s'ha tingut en compte els tres barris del paral·lel. Com a activitats es va fer un itinerari participatiu, tres tallers, un vinculat a restauració, l'altre a cultura i un altre a comerç i a identitat. I també es va constituir una comissió de seguiment d'aquestes sessions de participació que hem celebrat en dues reunions. Pel que fa a l'assistència, ho teniu aquí en pantalla, han participat 81 persones, 42 homes i 39 dones, a destacar la presència de participació femenina, que habitualment és més baixa i en aquest procés és bastant paritària. En qualsevol cas, sí que reconeixem que la participació no ha estat l'esperada. Realment havíem fet una previsió d'una major assistència, i en qualsevol cas aquí ja fent una mica de balanç intern, el que ha pogut afectar és que realment hem fet molts processos de participació o accions de participació en aquests tres territoris, sobretot a Ciutat Vella i Sant Antoni, que venien d'aprovar plans d'usos també en els seus territoris, i realment també hem hagut de concentrar molt les accions i fer-les en setmanes contínues, perquè com sabeu hi ha una suspensió de llicències mentre està vigent aquest pla d'usos,
l'elaboració del pla d'usos, perdó, i hem hagut de fer unes sessions acotades en el temps perquè no ens acabés la moratòria que acaba a final d'any i poder intentar aprovar inicialment el nou redactat. En qualsevol cas, ara sí, ja passem a... explicar les conclusions. Bàsicament, quin tipus d'informació hem recollit? El que ens interessava era identificar quins valors, quina identitat la gent atribuïa a l'avinguda del Paral·lel, quins impactes pensaven que tenien efecte a l'avinguda, tant positius com negatius, i també doncs, quines propostes pensaven o la ciutadania ens volia transmetre de cara a que li traslladéssim a l'equip redactor del projecte. En total s'han recollit 540 aportacions, propostes i comentaris, de les quals que tinguessin incidència o que es poguessin reflectir en el pla d'usos són aquestes 306 que veieu en pantalla. Sobre la identitat, sense condicionar la resposta, aquí teniu projectades les paraules, les principals paraules que la gent ens transmetia quan preguntàvem doncs, què entenien que era el Paral·lel o què els abocava el Paral·lel. I com veieu doncs, hi ha diversitat, des de cultura, avinguda, frontera, caòtic, hostil, difús, turístic, està bé, llarg, ambient, vida... Aquests eren els principals elements o els elements més repetits quan preguntàvem, doncs, sense condicionar la resposta, què era el que els transmetia el Paral·lel. A nivell d'identitat, també la gent identificava diferents zones o àmbits i que, en tot cas, quan es redactés el pla, sí que creien que calia doncs, regular-ho diferent. Com veieu, hi ha els dos extrems, que les principals aportacions eren aquí doncs, que quedaven, estaven encara doncs, pendents de reformar urbanísticament. Hi havia tota la part alta, perquè veieu en vermell en el plànol, més tocant a Plaça Espanya, que la gent identificava més com una zona de restauració. La part del mig, que és la part groga que veieu, on era una zona més de pas, o potser més vinculada als barris, tant al carrer Blai com també a la zona de Parlament. Finalment, també la zona baixa, o la part verda, que seria on es concentra més tot el que seria oci nocturn. Per tant, una mica el que ens transmet aquesta imatge és que no hi ha un únic Paral·lel, sinó que hi ha diferents zones del Paral·lel i diferents tipus d'activitats. Pel que fa als impactes positius o els elements d'identitat o de valor que la ciutadania que ha participat considera que calia preservar. Bàsicament són aquests que veieu llistats aquí, activitats diverses i de proximitat, i aquí es posava molt en valor el comerç de proximitat tradicional enfront doncs, aquest negoci potser més en clau de franquícia. També es rememorava doncs, el caràcter cultural del Paral·lel i per tant es considerava que calia preservar aquest caràcter cultural amb teatres, cinemes, però també amb activitat de cultura de proximitat. També ja calia, en tot cas, conservar però no ampliar, com ara veurem, les activitats de restauració i sobretot aquí es posava l'accent en diferenciar les activitats de restauració doncs, que estan potser proliferant ara d'aquelles més emblemàtiques i de tota la vida. I després aquí també es posaven en valor les activitats culturals diverses que tenen lloc a l'avinguda i es destacava singularment el mercat de la terra doncs, com una activitat molt positiva pel Paral·lel. Per contra, com veieu en pantalla, tenim alguns elements negatius o que la ciutadania identificava que considerava que era necessari limitar amb aquest pla d'usos. Un era, com comentava ara, aquestes activitats de restauració, entenent que hi havia certa saturació i que ara no era necessari augmentar-les. Com també us apuntava, tot el tema de les franquícies vinculades a restauració i sobretot forns de pa, i aquí doncs, es criticava una certa competència amb el comerç de tota la vida, que segurament afectava a la qualitat del comerç que teníem a l'avinguda. Després també, sobretot, que es limités, tenint en compte sobretot que Ciutat Vella, Eixample i també en algunes zones del Poble Sec estava intentant doncs, limitar activitats d'ús turístic, doncs també evitar la proliferació a l'avinguda del Paral·lel. Intentar evitar activitats que generin molèsties, sobretot a nivell nocturn, i per tant que les activitats musicals o d'oci no anessin en augment. I també com a impacte negatiu, en tant que podien generar més saturació, eren les botigues de conveniència, que són les botigues que obren de 24 hores, sobretot ofereixen productes per proximitat.
I ja entrant en regulació del pla d'usos, aquí teniu els diferents tipus d'activitats que es consideren que calia permetre o autoritzar o en tot cas regular, i que vol dir limitar. Com sabeu, un pla d'usos el que no pot fer és retirar llicències d'activitats ja existents. Per tant, aquí el que estaríem condicionant és l'obertura o l'atorgament de llicències a noves activitats. Anant ràpid, quines serien aquelles doncs, que es consideraven positives? Sobretot atenent a la tipologia de locals que hi havia al paral·lel, molts en planta baixa i alguns grans, es veia positiu doncs, intentar ampliar espais similars a ludoteques, tant públiques com privades, però dedicades a la infància i les famílies. Els teatres i els cinemes, si se n'hi havien d'obrir algun de nou, sobretot anar amb compte amb la ubicació. Activitats culturals que es permetessin però amb certes condicions, i en tot cas bars, si eren musicals, també amb condicions. I el que sí que es volia limitar o restringir, com hem anat allà apuntant, activitats de restauració, comerç alimentari, comerç amb degustació, activitats destinades a turisme, sobretot allotjament turístic i botigues de souvenirs, activitats d'oci nocturn i botigues de lloguer de bicicletes. I aquí la casuística és que, com sabeu, Ciutat Vella ha restringit molt l'obertura d'aquest tipus de negocis, i la por o el perill que la ciutadania identificava és que traslladessin doncs, aquesta activitat al paral·lel, o que comencés doncs, a pujar cap a Poble Sec aquest tipus de negocis, i per tant sí que es veia com una alerta, una amenaça que en cert sentit calia combatre. I ja no tan vinculat a regulació del pla d'usos, perquè com us he explicat abans, el pla d'usos només pot, en tot cas, limitar noves llicències, sí que s'apuntaven algunes mesures o idees addicionals, tant de foment, de promoure activitats, i també de millora d'espai públic, que són les que teniu en pantalla, i aquí sí que es destacava doncs, aquesta activitat més de barri, de poder fer activitats de dinamització a l'espai públic vinculats a cultura, també fomentar noves activitats o la instal·lació d'obertura de botigues de proximitats, d'artesania, de roba, d'equipaments, no franquícies, sinó petita botiga, i pel que fa a l'espai públic hi ve tot un seguit de millores que es proposaven, com la millora de la circulació, millorar sobre els encreuaments de carrers del paral·lel, que es promoguessin activitats a l'espai públic, ampliar la zona verda en la mesura del possible, i també, tot i que no entra dins del pla d'usos, però sí que faria falta regular, apareixia, com ja sabreu, el tema de les terrasses, intentar regular el nombre i la ubicació de terrasses. Aquestes són les principals conclusions del procés participatiu. Com sabeu, això, totes aquestes aportacions i tot el detall es passa a l'equip redactor de l'àrea d'ecologia urbana, que és qui està intentant redactar el pla. Es preveu que s'aprovi inicialment, en tot cas, en tornada de vacances, i el que sí que ens comprometem com a equip de participació i com a districte és, una vegada estigui aprovat inicialment, sí que fer una sessió oberta amb tothom que ho consideri i vulgui venir, ja faríem convocatòria doncs, per explicar realment el contingut de la normativa que s'haurà aprovat inicialment, i que pugueu aprofitar en tot cas els mesos d'exposició pública per fer al·legacions. Per tant, la voluntat és fer aquesta sessió pedagògica per explicar com ha acabat realment la normativa, i que si teniu elements que penseu que no s'han recollit, que es poden recollir millor, o coses que considereu que cal millorar, doncs també facilitar-vos fer al·legacions, que a vegades és un tràmit complicat, doncs perquè pugueu també fer sentir de nou la vostra veu. I en tot cas, si teniu alguna pregunta, aquí estem. Bé, en tot cas, jo deixaria, si et sembla, el prens i preguntes final, torno obert de paraules, i allà suposo que es barrejarà tot una mica a vegades. Bé, ara, seguint en l'ordre del dia, és el quart punt, projecte de corresponsabilitat, el Genotur, Triangle, Paral·lel, Vila-Vilà i nou de les Rambles.
Bona tarda, jo sóc l'Ariadna Ro, referent del districte de prevenció d'aquí del districte de Sants Montjuïc, i m'acompanya el Pau Arbós, que és tècnic d'intervenció d'espai públic, coordinador d'aquest servei a nivell de ciutat, de l'àrea de drets socials. I avui us venim a presentar cinc idees del que hem vingut fent els últims mesos aquí al barri del Poble Sec. És una cosa que teníem ganes de presentar-vos aquí avui i poder compartir una mica amb vosaltres, perquè ha sigut un procés de treball llarg en el temps, i que això, que volíem compartir amb ciutadans i entitats avui al Consell de Barri. Tenim un PowerPoint, no sé si algú pot ajudar. Res, és un PowerPoint però que ens permet enfortir les idees que avui volem transmetre. Explicar-vos una mica relacionada amb el que explicava el Gerard fa una estona del pla d'usos del paral·lel. Sabeu que el Poble Sec, sense el paral·lel, teníem un pla d'usos aprovat, no? Que per tant els antecedents dels quals partíem per fer aquesta feina en relació a l'oci nocturn justament era aquest pla d'usos, aprovat definitivament el juny del 2016, que el que fa és regular, com ell deia, no? El tipus de llicències i evita que puguin obrir-se nous establiments de pública concurrència de determinats epígrafs. No? Llavors, els antecedents dels quals partíem al barri del Poble Sec i amb els quals comencem a fer aquesta feina que avui us presentem era aquest pla d'usos aprovat el juny del 2016. I després un segon antecedent que era una mesura de govern aprovada el maig del 2017, que abans esmentava la Carolina, que és una mesura que es diu de millora de relacions a l'espai públic. És una mesura de govern de districte que neix amb la voluntat de treballar tot el tema que té a veure amb convivència i espai públic al districte de Sants. Aquesta mesura té diversos eixos de treball, però un d'ells ja apuntava tot el tema de la corresponsabilitat i, per tant, en temes d'oci nocturn ens semblava que tenia molt sentit incorporar-ho, no només al barri del Poble Sec, però sí que avui us venim a explicar el que hem fet aquí al barri del Poble Sec. Explicar-vos doncs, que ens vam posar a treballar a finals del 2016, vam demanar a l'equip que coordina el Pau que vingués al barri a fer una diagnosi de com teníem la situació vinculada a l'oci nocturn al barri del Poble Sec, vam dibuixar un territori de prospecció i després el Pau entrarà en més detall, però en tot cas identifiquem no, quines són i en quins horaris i en quins carrers els majors impactes que tenim vinculat a l'oci nocturn al barri del Poble Sec, ja sigui vinculat a soroll, vinculat a persones d'espai públic, a conductes incíviques o d'altres que puguem detectar. Tot això ho fem des de finals del 2016 a principis del 2017 i això ens porta no, a definir un pla de xoc durant l'estiu del 2017. Aquest estiu de l'any passat no, ja comencem a fer una intervenció específica en una zona específica, que és el que ara us explica el Pau, i després continuo explicant-vos jo com acabem a l'estiu 2018. Vale, bona tarda. Espero no emborratxar-vos a dades, però sí que em sembla interessant per poder entendre on estem aquest any i quina és, diguem-ne, la situació particular que estem treballant a Poble Sec. L'any passat, entre el 25 de juliol i l'11 de novembre, al llarg de més de 300 hores d'intervenció a l'espai públic, vam ampliar el servei amb dues persones que treballaven només dijous, divendres i dissabte, de 12 de la nit a 7 del matí. Vale? Per tant, durant el dia, jo el que passa al Poble Sec de dia o de migdia o de tarda, ho sento, però sóc un gran ignorant. El que va passar a la nit durant l'estiu passat són les dades que avui vull compartir. El tram que vam agafar va ser l'avinguda paral·lel entre Ocellets i Cabanes, incloent també Vilavilà, Salvà i la part de Villadorita. En tot allà ja teníem dit, perquè no sé si durant aquest any hi ha hagut algun canvi, 23 establiments, tots els quals amb vetllador, que és les terrasses dels bars, amb un total de 54 taules. Carrer Nou de la Rambla, entre Paral·lel i Blesa, incloent les Hortes, amb un total de 16 establiments, dels quals dos en terrassa. Blai Blesa, entre Nou de la Rambla i Paral·lel, incloem Blasco de Garay, Tapioles, Ocellets, etc., amb un total de 46 establiments, dels quals 31 amb Terrassa. I finalment vam també acordar amb districte intervencions a nivell de limitació de conductes vinculades sobretot al tema de Botellón, a Jardins Tres Ximeneies, Parc de Primavera i Mirador del Poble Sec. A nivell general, l'estiu passat, entre el juliol i el mes de novembre que es va fer la intervenció, la mitjana de detecció entre dijous i la matinada de dissabte-diumenge, el conjunt del triangle Nou de la Rambla, Paral·lel, Vilavilà, que és la zona d'intervenció, incluíem també Carrer Blai. Carrer Blai sí que és cert que a partir de les 12
no quedaven vetlladors amb el tema de les terrasses, amb un acompliment general del conjunt d'establiments. Després quedaven oberts els bars fins a les 3, amb un menor impacte a l'espai públic que a diferència de Nou de la Rambla o Vila-Vila. La mitjana que es detectava eren un total de 617 persones, va haver-hi amb una màxima de quasi 1.500 persones, vinculada a l'únic dia que l'equip va entrar a les 11 de la nit i per tant encara hi havia tota la dinàmica de vetlladors, amb un perfil bàsicament autòcton, de població autòctona, però sí que és cert que es va anar incorporant el perfil també estranger. Vale? Nosaltres a nivell d'espai públic treballem a tota la ciutat, diferenciem el que són usos de barri a usos de ciutat. Els usos de barri ens permeten polítiques de proximitat, els usos de ciutat que vinculen temes de turisme com pot ser Trelawny a Ciutat Vella o a grans zones d'oci com és el Triangle Lúdic Poble Nou, les polítiques o les intervencions des de l'àmbit social i de convivència òbviament han de ser unes altres. Va haver-hi un element important a l'hora de l'evolució dels números de clients i clientela, que va ser els atemptats del 17 d'agost. Allà ens va canviar, va haver-hi ben bé 4 caps de setmana consecutius on va disminuir moltíssim l'ús de la zona d'oci del Poble Sec, i bàsicament el perfil que detectàvem en aquelles dates era turisme. Si algú li interessa, després podria entrar per vies la mitjana de detecció que es va detectar en aquell moment. Sí que em voldria centrar més en les dinàmiques incíviques detectades i abordades per l'equip d'intervenció. Dinàmiques incíviques entenent ordenança de civisme, per tant generació de sorolls, consum d'alcohol, necessitats fisiològiques, generació de xalles, etc. Nosaltres des del servei diferenciem el que són usuaris del que són clients. Els usuaris són responsabilitat de l'administració perquè estan en un espai públic fent un ús indegut amb dinàmiques de risc com pugui ser el botellón, tres ximeneies, mirador, primavera, del que eren clientela, que són persones a l'espai públic vinculades a un establiment concret dels diferents que he pogut definir. Dins de les persones usuàries trobàvem que hi havia un menor impacte que dins de les persones clientes. Vale? I això és important perquè la mesura que el 2018, ara l'Ari explicarà, per això s'inclouen els bars, tot i que nosaltres des de l'administració seguim fent intervenció en horari animatinada pel control de les dinàmiques incíviques vinculades a usuaris. En aquell moment, amb vinculat a usuaris, vam fer 1.091 intervencions, bàsicament generació de sorolls, consum d'alcohol, generació de xalles i necessitats fisiològiques a la via pública. I pel que té a veure a clientela, en vam fer un total de 1.508, vale? Per tant en vam fer més, per tant vam trobar més impacte vinculat als locals que als usuaris, més o menys, no massa menys, però sí. El perfil seria el mateix, soroll, consum d'alcohol i generació de xalles, sí que amb el tema, en alguns casos, amb consum de vidre a fora dels locals, i això sí que és un tema que des de l'administració preocupa i s'intervé de manera intensiva. També tinc per carrers, si algú li interessa, els números concrets. I a partir d'aquí destacar quina era diguem-ne la reacció de la persona quan nosaltres entràvem a dir-li escolti'm, doncs això que vostè està fent aquí a l'espai públic no es pot fer, igual que ho fèiem amb els locals. És a dir, nosaltres entràvem als locals, havíem intervingut prèviament amb la clientela que estava amb aquestes dinàmiques incíviques, però després li demanàvem una corresponsabilitat al referent de l'establiment d'oci nocturn perquè ell o ella també sortís a fora i entengués que allò no era una feina, és a dir, que allà hi havia finalment un benefici privat amb un ús de l'espai públic, i nosaltres com a servei municipal enteníem que ha d'haver-hi una cogestió del fenomen. Òbviament els que estaven fent botellona a Tres Ximeneies no anàvem a cap bar, perquè diguem-ne que no hi ha cap bar més enllà del Brises, que el Brises sí que l'impacte era a la vorera d'enfront, no era ni molt menys a la zona de bancs de Tres Ximeneies. Per últim, també es detectava que les nits de dijous hi havia un augment del botellón als espais públics de Tres Ximeneies, Primavera i Mirador, vinculat a les sessions de l'Apolo, fos el Cupcake d'Apolo o el Drums Bass de Plataforma, que genera una vinguda d'una clientela més jove, autòctona, veïna majoritàriament de Barcelona i àrea metropolitana, 18-25 anys, poder econòmic, doncs, els que tingueu fills, família, nebots, no sé, d'aquestes edats, a la cartera i porten pocs quartos, pobra gent. I doncs, bueno, d'alguna manera justificava que estic aquí perquè clar, si entro dins doncs, em cobren bastant més. No? Si hi hagués veritat que per exemple l'Apolo té uns sistemes de que si entres abans hi ha un descompte, i per tant aquí també com els establiments eren sensibles a no impactar a nivell d'espai públic. Per últim, des de la regidoria de Sants Montjuïc, dins del pla d'acció es va fer demanda de fer seguiment també i control de possibles situacions d'assetjament sexual.
els dos tècnics que teníem una parella coeducativa, noi i noia, vam fer un total de 324 contactes amb noies individuals, preguntant si durant aquella nit o una altra nit havien viscut o havia, o sabien de situacions d'assetjament sexual a la zona del Poble Sec, i en tots els casos vam recollir que no havien sigut víctimes d'assetjament sexual. Hi hauria moltes més dades, però em sabria greu aquestes hores d'un dimecres de juliol que sortíssiu... Estem a juny encara? L'agost agafo vacances i em sembla que m'està traint, la tovallola m'està traint. Si després hi ha alguna pregunta concreta, estic obert a respondre el que calgui. Gràcies. Molt bé, doncs ha explicat una mica la diagnosi que teníem 2016, el pla d'intervenció que fem el 2017, no? Amb un cost a càrrec del districte, com deia el Pau, d'aquesta ampliació d'aquest equip, no? Que treballava intensivament només en aquests espais. Ens plantegem l'escenari 2018 des del treball corresponsabilitat amb els bars i locals d'oci nocturn. El que fem és aprofitar tota aquesta anàlisi que el Pau explicava i que tenim amb molt més detall, d'on tenim més impacte, quins tipus de locals són els que ens preocupen, quines zones són les que veiem, no? Que tenim més gent a l'espai públic, i el que fem això és definir aquest triangle que ja avançava abans d'intervenció, que és Nou de la Rambla, Vila i Vilà i Paral·lel. Comencem a treballar, això és un treball conjunt que hem fet amb la Guàrdia Urbana, amb els serveis tècnics del districte, evidentment amb l'equip del Pau i nosaltres com a direcció de serveis de les persones del territori, i que el que hem fet és interpel·lar, no? a tot el conjunt de locals, que són fins a 23 locals que tenim en aquest triangle que us deia, amb dimensions, escenaris i realitats molt diferenciades, és a dir, tenim un Apolo que té l'aforament que té i després tenim un bar que pot tenir un aforament molt, molt més petit, i per tant les capacitats de reacció, les capacitats econòmiques, el tipus de públic, el tipus d'usos, són molt diferents, però enteníem que ens calia convidar tothom a participar, tots aquells bars i establiments que estan oberts a partir de les 12 de la nit, i que per tant generen impacte en aquest espai, que això és el que teníem argumentat, no?, amb aquesta intervenció del 2017, i el que vam fer és posar-nos a sobre una taula a treballar amb ells per veure quina proposta podíem fer per tenir un estiu 2018 amb menys impacte a l'espai públic en relació al tema de l'oci nocturn. I el que hem fet ha sigut diversos acords. Un dels acords, i és el que comentava abans la regidora, és un acord de col·laboració amb cada un d'aquests establiments, pel qual els establiments paguen íntegrament a dos col·laboradors cívics que fan intervenció també en horari de nit matinada, els dijous, divendres i dissabte, a partir de les 12 de nit i fins a les 7 del matí, perquè és just l'horari que identifiquem que és on tenim més impacte, d'entrada i sortida dels establiments d'oci nocturn, evidentment diferenciada de si són discoteques o si són bars més petits, i per tant també hem hagut d'anar adaptant, no?, als itineraris. Aquestes dues persones són un home i una noia que van identificats amb un polo de color verd que posa col·laboradors cívics, vull dir que els podeu veure segurament voltant per la zona en aquests horaris. Us diem nit matinada, però vol dir la nit de dijous a divendres, de divendres a dissabte i dissabte a diumenge. Ells han començat a fer feina durant el mes de juny i això s'allargarà fins a finals d'octubre. En tot aquest procés de treball el que fem és tenir una comissió de seguiment, per tant una interlocució directa amb tots els bars per veure com estan valorant aquest dispositiu. El que fem també és no deixar-los sols i seguim tenint la referència de l'equip del Pau, que un cop al mes acompanya i d'alguna manera controla i fiscalitza aquesta intervenció, perquè no volem que ens expliquin coses que no són, volem comprovar la nostra pròpia veu. Què fem també? Hem ampliat, ja ho hem fet l'any passat, però aquest any hi tornem des del districte, a la presència de Guàrdia Urbana en aquesta zona. Tenim un dispositiu que es diu Vigilància d'Espai Públic, que treballa a partir de les 10 de la nit i fins a les 3 de la matinada, justament perquè hi ha una part, com bé deia el Pau, que no els hi podem demanar aquests col·laboradors cívics. Els col·laboradors cívics són gent que treballen amb els clients dels bars i dels establiments, i per tant poden treballar a façana de bar, però no se'ns en poden anar fins a Tres Xemeneies, perquè la realitat de Tres Xemeneies és una altra, i per tant la intervenció aquesta sí que és clarament des de Guàrdia Urbana o els cossos de seguretat en aquest cas, i llavors complementem la intervenció dels col·laboradors cívics amb la feina que fem nosaltres. Els hem fet una formació de com abordar els problemes, de com entrar a treballar amb els clients i de seguiment de tota aquesta feina que fan. Ens fan un reportatge, amb reports setmanals de tota la intervenció que fan, de tots els contactes amb locals, de quants usuaris i clients estan treballant i estan limitant. I aquesta és una mica la proposta que avui us volíem venir a explicar. Això, 22 locals que estan pagant de la seva butxaca aquest servei, que la mirada que tenim és de corresponsabilitat perquè pensem que tots estem interessats en que això
sortir bé i que l'impacte a l'espai públic tant de soroll com de conductes incíviques o com d'altres conductes sigui el menys possible, que la veïnat estigui el millor possible. Això és una cosa que s'inicia a Sant Martí, no? Fa uns quants anys, però amb grans locals, que ara ho estem fent a Poble Sec, però que ja ens estan demanant a Sarrià en altres territoris quina és la línia de treball, justament perquè volem anar tendint com a ciutat cap a aquesta, lògica, no? Hem d'anar més enllà de la lògica d'un sol local, sinó una lògica d'eix de treball, i això és una mica la proposta que els hem fet. A més hem fet altres mesures més petitones, no? Com acompanyar neteja de persianes o posar uns displays a cada façana dels locals perquè es puguin, no? Amb indicadors luminosos que puguin veure, no? Quin és l'impacte, i això també ajuda els col·laboradors cívics a limitar conductes i argumentar davant d'un client és que està generant soroll i per tant està generant impacte. Hi ha hagut tota una sèrie de mesures que han acompanyat això, eh? Però sí que volíem avui destacar sobretot aquest acord de col·laboració público-privada amb la zona del triangle de Nou de la Rambla, Vila i Vila i Paral·lel. Jo ho deixaria aquí, en tot cas, si hi ha algun dubte o aportació després. Hi ha alguna pregunta concreta? Bueno, no estem encara obert, torn obert de paraula, és només aquest tema. Només aquest tema. Em dic Margarita i volia preguntar si això no és una forma de privatització d'un servei. Si és una forma de privatització d'un servei públic, eh? Perquè això és un servei públic. Bueno, jo he intentat explicar, però potser no ho he fet prou clarament. En cap cas estem substituint cap cosa de seguretat. Això és una cosa que, a més, específicament en el conveni queda recollit, perquè, a més, no ho podem fer. Els cossos de seguretat continuen sent els garants de la seguretat a l'espai públic, només faltaria. El que els hem demanat als locals és que siguin corresponsables amb el que passa a la façana del seu local. No estem parlant de metres més enllà, eh? Els col·laboradors cívics només poden treballar en aquest escenari de la façana d'aquests 22 locals perquè són qui els ha contractat per fer aquesta feina de control d'accés i de sortida, no? Moments de sortir a fumar, moments de tancar el bar i els meus clients surten del bar o de la discoteca, no? Perquè som conscients que, a més hi ha aforaments importants, no? Plataforma, Polo, Brises, que generen un impacte important. Per tant, no substituïm en cap cas un servei públic, continuem estant allà, també he comentat, que la Guàrdia Urbana ha ampliat el seu servei en aquest triangle, tenim coordinació tant amb el servei de nit com amb el servei de la comissaria de Sants, de tot aquest dispositiu, i en cap cas podríem fer un conveni de col·laboració si estiguéssim plantejant una substitució de funcions, no estem privatitzant un servei públic. Jo afegeixo que nosaltres com a servei públic, que sí que som un servei públic, seguim intervenint a la zona. És a dir, no hem desaparegut ni hem, diguem-ne, no assumit les responsabilitats que ens pertoca davant d'altres realitats socials, com és el sensellarisme, com pot ser el treball sexual, com pot ser el tema de les persones que estan fent venda ambulant de llaunes de cervesa. Tot això l'administració, des del nostre servei, juntament amb Guàrdia Urbana, seguim abordant-ho i seguim buscant sortida individual a aquestes persones. Mira, jo només era una pregunta. T'he sentit parlar d'aquests triangles de vigilància que feu i el sortidor volia saber si ho considereu, perquè jo visc a Blasco de Garay bastant amunt i et puc donar fe que a l'estiu no sé el que és dormir cap nit. I no t'he sentit nomenar-lo, dic, doncs, igual no consideren que és... Saps com vull dir-te? Vull dir, és que és molt. El sortidor dona molt de mà. I bueno, jo no diré ni botellons ni molt menys, no? Però jo puc donar fe que a vegades a les 6 del matí encara no he dormit i visc com un primer pis i bueno, al dir-me tu aquests triangles i no nomenar el sortidor dic, pues, igual no us considera
el tema, només era això simplement. Per respondre, amb aquesta mesura que avui explicàvem no està inclosa la plaça del sortidor, és així? Per què no està inclosa la plaça del sortidor? En aquesta mesura no estem intentant dir resolem tots els problemes de soroll al barri, en absolut. Estem fent una iniciativa de corresponsabilitat pública o privada, perquè tenim aquesta lògica d'eix, no? On se'ns acumulen diversos establiments d'oci nocturn, que no vol dir que no puguem plantejar escenaris semblants o iniciatives semblants també a la plaça del sortidor. De moment no ho hem fet. També us hem de dir que en aquesta diagnosi, aquesta feina que fem, vam iniciar el 2017, vam fer un recorregut per tot el barri per veure on teníem, no?, els principals problemes en relació al soroll i l'oci nocturn, i van ser aquests els principals eixos que vam identificar. En tot cas, recollim la seva aportació i la valorem, perquè com dèiem, tant l'equip del PAU com d'altres equips mantenim la intervenció en l'espai públic i abordem de diferent manera cada un dels casos. Jo, senyora Leonor, per la meva fantasia, seria que d'aquí 5 anys tots els bars de 12 de la nit a 7 del matí que estiguin oberts al Poble Sec, tots participin d'una mesura com la que estem iniciant, és a dir, això és un inici, és una prova pilot, que si hi ha una bona avaluació i una bona resposta pel veïnatge, per l'administració, pels bars i pels usuaris i els clients, escolta'm, fem-ho créixer. No, no, no és una bona intenció. Jo sóc... No sé si m'interessa. Vale. Gràcies. Vale. Aquí no tinc resposta, senyor Leonor. Us demanaria una cosa per l'acte. Diego el nom, sisplau. Hola, bona tarda. El meu nom és Fina. Jo visc al carrer Cabanyes, és a dir, al costat de Nou de la Rambla. A mi aquesta idea que havéis posat em sembla molt bé, però al carrer, en concret Cabanyes, quan fan la festa, em sembla que és de l'estiu, que baixen tot el carrer Cabanyes, en los guiris, perquè normalment són guiris, allà van en ampolles, llaunes, fan totes les seves coses allà al mateix carrer. I també vosaltres us heu quedat en Nou de la Rambla i al carrer Vila-Vila, enfront gairebé de l'Apolo, gairebé enfront de la part del darrere de l'Apolo, n'hi ha un local que no sé si ho teniu vist, controlat, no ho sé. Com es diu? El local? És que no posa el nom. Ah. Allà... La UT, el passatge. Està, sí. La UT està inclosa en el conveni, participa. Està pagant també la prova pilot, dins de la lògica dels locals, diguem-ne, de discoteca, juntament amb Plataforma, Apolo i Brises. Clar, és que aquest, allà no sabem mai el que fan o deixen de fer. No, és una discoteca bàsicament especialitzada en temes de tecno, a mi no m'agrada, però no, li agrada. No, jo no tinc cap problema, però jo volia saber què era, perquè allí... És una discoteca. Val, però no posa res ni... No. Sí, està tot en regla, Però allà, llavors, em sembla que això no... Penso jo, que no compleix amb les normes... Perquè li falta el cartell, vol dir? Home, clar. Bueno. Penso jo, No sé, a lo millor... No, és obligatori tenir el cartell. A la no façana. És obligatori... No aquesta discoteca, com d'altres, passen inspeccions periòdiques i recentment n'han passat, perquè a més amb tota la Revetlla Sant Joan, com una actitud de prevenció, la Guàrdia Urbana fa inspeccions, yeah. No, i estan complint amb la normativa, tenen la llicència demanada, per tant... I com deia el Pau, participa en aquest acord. Val, d'acord, doncs penseu això al carrer Cabanyes. Sí. Després, si us sembla, contestem, m'han demanat que agrupem paraules i en tot cas després responem. Aquí davant, a l'evolució. Hola, Eudòcia Gutiérrez. Jo volia saber si teniu, bueno, si esteu en disposició i també com tenim una representant de la Guàrdia Urbana, de dir-nos en el barri del Poble Sec, 47.000 persones, més o menys, no, veïns, amb el Port, Montjuïc, Apolo, Parc del Paral·lel, els teatres, els que es toquen, Poble Espanyol, Font de Colors, la Fira, bueno, diria molts llocs on s'aglutinen persones, no? Llavors, bueno, Blai, bueno, etc.
Esteu en disposició de dir-nos quantes patrulles tenim al Poble Sec per les nits? Agrupem respostes i després. Ara, ara només parlem del tema d'aquesta, diguem, una corresponsabilitat d'això. Després, amb el torn de preguntes, parlem de tot. Allà darrere, només parlem del tema de corresponsabilitat. Después el turno de palabras que frente de todo. Hola, yo me llamo Montse y lo que quería comentar es que en el tema este del ruido del ocio nocturno, yo vivo en el cruce de Magallanes con Rusé. Y hace nada, unos 10 años, esa zona era muy tranquila y año tras año el nivel de ruido que proviene del ocio nocturno está aumentando. Es decir, lo que estamos experimentando los vecinos, que estamos en la zona de arriba y que estábamos acostumbrados a mucha tranquilidad, es que se están poniendo bares. Por ejemplo, se puso un bar no hará muchos años en la parte de arriba de Rusé, antes de llegar al cruce de Magallanes, y por ejemplo allí hay mucho guiri. Esos guiris, ese bar no sé a qué hora lo cierran, pero lo cierran tarde, y eso ha producido impacto, concretamente en esa zona alta de la calle Rusé. Y luego los vecinos, lo que tenemos, porque ya te digo, ahora por ejemplo el otro sábado o el otro viernes, o sea, una calle que era sumamente tranquila, pero tranquilísima hace 15 años, esa zona alta de Magallanes, es que ahora ya te digo, pero un ruido, pues como 10, 15 personas, pero hablando como si fueran las 12 del día, o sea, eso, pero ya se está haciendo normal. Y la gente que vivimos ahí arriba estamos preocupados porque estamos viendo que todo lo que antes, digamos, nosotros sabíamos que estaba anclado en el paralelo, en la parte baja, resulta que ahora está subiendo para arriba y está subiendo con los nuevos bares que están abriendo y que son de ocio nocturno. Entonces, otra preocupación es los bares que, por ejemplo, ahora cierren y que son bares normales, que siempre abrían pues de mañana hasta 10 de la noche. Nosotros, por ejemplo, tenemos allí el bar Manolo, por ejemplo, que no sé si es verdad o no, pero estaban diciendo que parece que estaba en traspaso. No, nuestra preocupación es qué pasa con esos bares que toda la vida han estado integrados en el barrio cuando pasen a otras manos. ¿Qué pasa? ¿Que van a ser ahora nocturnos? ¿Que van a tener diferentes horarios? Entonces la idea es decir, que no puedan abrir bares que cambien los horarios normales de trabajo de la gente. Es decir, se abre por la mañana y se cierra pues a las 10, 11 de la noche, como mucho. Entonces yo creo que eso sí que lo tendrías que controlar. Y lo que no me parece que sea decente es decir que las zonas de ocio puedan trabajar de 12 a 7 de la mañana. Yo no creo que eso sea nunca... Bueno, yo he entendido que hay bares, o lo he entendido mal. Yo no he puesto juicio de decente o indecente. No. Yo le he explicado el horario de mi equipo, que trabajaba jueves, viernes y sábado. Vale, pero hay ocio, o sea, por ejemplo, hay bares que pueden abrir de... Hay bares que pueden abrir hasta las 3 y hay discotecas que pueden abrir hasta las 6, 6 y media, como es el caso de Apolo, La UT, vale, Plataforma, perfecto. Y Brisas. Yo solamente quiero hacer constar aquí de que... Y es una ley de la Generalitat de Cataluña. Sí. Que ese ocio, sea ley o no sea ley, es incompatible con la convivencia dentro de un barrio. Y que, por lo tanto, eso tendría que empezar a mirarse. ¿Alguna pregunta més a aquest tema? Si no, tanquem el TET tema. I ara passem al torn obert de paraules, aquí entrarem totes les paraules. Per anar donant resposta, en aquesta última intervenció que deies, el pla d'usos permet traspassar llicències, no permet obrir nous bars. Per això és important explicar que els bars no obren de nou, en tot cas es traspassen. El que no podem controlar és aquest canvi que tu deies, és a dir, un bar que té llicència de bar, que té dret a obrir fins a les 3 de matinada, però que sempre tancava a les 10 de la nit, si fa un canvi de llicència, un traspàs de llicència i l'agafa un nou propietari, que obri ara fins a les 3 de matinada i té dret, perquè la llicència li permet. Com deia el Pau, és una normativa de la Generalitat de Catalunya, un bar, una llicència de bar-restaurant, permet que estiguin oberts fins a les 3 de la matinada. Una altra cosa és després entrar en valoracions, si estem d'acord o no, i tot el que ens genera, i que per això estem fent actuacions com les que estem fent, que és intentar regular tot aquest impacte que ens genera en espais on hi ha vivendes molt properes. Per tant, no podem obrir bars nous al Poble Sec, això no pot ser, sí que es poden traspassar i per tant hi ha un canvi d'ús. De fet, una de les feines que vam fer amb l'equip del BAUC va ser el 2013 i es va fer una primera diagnosi del que passava al barri del Poble Sec en relació als temes d'oci nocturn. I la fotografia 2013-2014 amb la de 2016 havia canviat considerablement. I no és que hi haguessin més bars, sinó que igual el tipus de bars havia canviat. Ho recollim, el que passa que tenim les eines que tenim i que legalment aquests bars tenen dret a tenir activitat fins a les 3 de la matinada. En relació al tema del carrer Cabanes que comentava una altra veïna,
Crec que això té a veure amb l'activitat del Brunch in the Park, que hi ha els diumenges a la tarda. Això ho estem treballant a banda, perquè també sabem que això està generant molt impacte. Treballem amb l'organització per veure com gestionen tot aquest impacte, recollim la incidència, la transmetem i intentem ajustar aquests dispositius. El Brunch in the Park té molts dispositius d'intervenció a l'espai públic que controlen temes de neteja, que controlen temes de regulació i accés de la gent. Recollim aquesta incidència, els traspassem per millorar i ajustar els dispositius. I què més? En relació a la Guàrdia Urbana, no sé si la regidora vol contestar, sinó dir-vos que en funció de l'activitat que tinguem al barri hi ha més o menys dispositius de la Guàrdia Urbana, no sempre són els mateixos. Quan tenim activitat a la muntanya de Montjuïc tenim moltes més patrulles regulant trànsit, tallant trànsit. Segurament tots considerem en què voldríem tenir més dispositius i més efectius a la Guàrdia Urbana. Jo ara no estic en disposició de dir-te quantes patrulles tenim cada nit al barri del Poble Sec o al districte de Sants. Bé, ara a l'última part d'aquest tema ja ha quedat, el deixem tancat, el torno ben de paraules, i com he dit abans, hi ha dues coses prèvies. L'aprovació de l'acte, ara és el moment que vostè l'ha llegida o vol fer alguna esmena, però si no la donem per aprovada. Això us sembla bé? Alguna esmena? Alguna objecció a l'acte de Consell de Barri Interior? Us donem a l'acte per aprovada. Si em permets, només un aclariment respecte al que també ens ha explicat l'Ariadna i el Pau. No em surt mai el Pau, pobre. Sempre et dic Marc. Bueno, perdó. No, només un aclariment, perquè si veieu que s'obre un bar, o sigui, a Poble Sec es poden obrir bars, cuidao. Poble, el que diu el pla d'usos és que hi ha determinades zones que estan saturades i que per tant en aquella zona no es poden... només es poden traspassar llicències i per tant és una zona de no creixement, però hi ha carrers de Poble Sec que no tenen densitat actualment i que allí encara es poden obrir bars, però controlat amb una densitat, vol dir que mai, diguéssim, s'han marcat uns mapes amb densitats màximes que es podrien tindre en determinats carrers per la seva amplada i per les seves dimensions. Amb això vull dir que si a dalt de tot de Magallanes s'obre un bar, pot ser que s'obri un bar, perquè a la zona alta de Magallanes, o sigui, a la zona que s'encreua Magallanes amb Roser, per exemple, diguéssim, és una zona no saturada, diguéssim, de bars, és una zona que no està restringida, està restringida, però, diguéssim, està restringida... No. A veure, perquè, o sigui, perdoneu, el pla d'usos de Poble Sec, el pla d'usos de Poble Sec és una victòria veïnal, val? El pla d'usos de Poble Sec està portat al màxim que la normativa permet de restricció de locals de pública concurrència, en concret de bars, val? Està portat al màxim que la normativa, sí, vivim, o sigui, el món el podríem canviar, però hi ha unes normatives estatals, europees, que diuen que tu no pots decidir que, o sigui, tu, administració municipal, en aquest cas l'Ajuntament de Barcelona, no pot decidir que en un barri no s'obrirà cap més bar, val? No pot decidir, pot decidir que una zona d'aquell barri saturada no s'obri cap més bar, sí, però no pot decidir que tot aquell barri no obri cap més bar, perquè hi ha unes lleis europees de competència i de, en fi, que permeten l'obertura de bars. I en tot cas, aquell pla d'usos, el que vull dir, i que ho dic perquè ho recordem, aquell pla d'usos es va aprovar amb l'actual mandat, es va redactar durant el mandat anterior i va tindre una altíssima participació veïnal en el que els veïns ho van entendre com una victòria veïnal en el sentit estricte del que la normativa permetia. Només dic això. Però un moment, us sembla que deixem acabar i obrim ja el torn? Exacte, sí, és el que anava a dir. Ara, si voleu, quan obrim el torn de paraules, anem contestant un a un i ara, després, sisplau, el torn de paraules. Perquè estem parlant d'una cosa del pla d'usos que també pot afectar una pregunta que sortirà al pla d'usos del paral·lel, que pot ser algo molt similar. Vull dir, pot... Una cosa que anava a comentar, primer a l'acte aprovada, ho torno a dir per la gent que s'ha incorporat ara, per la llei de protecció de dades. Si n'hi ha algú que estem filmant aquest Consell de Barri no vol sortir, que ens ho digui, perquè no es posaria en un lloc que no quedaria la seva imatge filmada. Hi ha alguna persona que no vulgui que la filmin en aquest Consell de Barri?
No, vale, ho he dit dues vegades al principi i ara ho torno a repetir per si, perquè com que s'ha estat incorporant gent, que quedi clar que donem el permís a que ens filmin amb aquest Consell de Barri. Després, bueno, ara comencem el tornament de paraules, el que sí que es demanaria el nom i per favor les intervencions molt curtes, perquè el temps és limitat i quan més curta sigui la intervenció, més intervencions i més preguntes i respostes n'hi haurà. Si agafem el micro i estem un quart d'hora fent una pregunta, n'hi haurà menys preguntes i menys intervencions. I el que sí que us agradaria és que quan feu la pregunta, qui es contesta, i no, no entrem en un diàleg, perquè llavors seria un diàleg entre dues persones. En tot cas, si algú vol fer diàleg, doncs, després. D'acord? Ara, com que ja diu, jo faria preguntes a 4 o 5 persones, no sé, per més, és més obvi, potser anar fins, anar així, no? Perquè si no les mans no les enganxo. Comencem per la meva esquerra, el torno de paraules, les 5 primeres preguntes, feu la pregunta i contestem, que us contesta la taula i anar seguint. Torno per aquí. I per si algunes persones marxeu abans que acabem, us hem repartit dues enquestes, una d'avaluació dels consells de barri, que no només és pel consell d'avui, sinó que és per en general com veieu que funcionen els consells de barri, que ho estem passant a tota la ciutat, per tant si ens la podeu contestar us ho agrairem, i també una, com us comentava la Carolina, sobre els punts d'encoratge de bicicletes, que també doncs, us agrairem que ens pugueu contestar i abans de marxar ens els deixeu aquí fora. Sí. Hola, què tal? Bona tarda, em dic Ainhoa. És la primera vegada que venim aquí al Consell i bueno, estem contents també de fer-ho. No sé si en altres consells heu parlat d'aquesta qüestió, per això feia aquesta introducció, però avui el que ens agradaria comentar-vos i demanar és sobre un tema també vinculat a la brutícia, en aquest cas a la plaça Vilavilà, al Molino, carrer Roser, carrer Salvà, sobretot les zones baixes que toquen al Paral·lel, i parlàveu ara precisament del tema de l'oci nocturn, i nosaltres en aquest cas, com a veïns, el que hem observat en aquesta zona és que més aviat estaria vinculat a un comportament incívic d'alguns veïns i també amb la presència de gent doncs, que viu sense sostres, que viuen en aquesta zona, que alguns d'ells també tenen algun problema vinculat al consum d'alcohol i de drogues, i m'agradaria saber si d'una banda això, si hi ha constància al districte d'això, si s'hi està treballant, si hi ha alguna proposta sobre la taula per posar-hi solució, i també sobre el tema de l'impacte que això té en la brutícia, bàsicament també perquè hi ha un problema de patrimonialització de l'espai públic, és a dir, quan hi ha un comportament incívic en espais compartits, no tots els veïns tampoc en fem un bon ús, perquè no pot ser, no? M'agradaria doncs, saber això. Moltes gràcies. Hola, bona tarda, em dic Òscar. Jo el que volia preguntar és sobre això que heu estat comentant del tema de la corresponsabilitat. No m'ha quedat gaire clar, per una banda, si aquestes dues persones és per tots els bars, o sigui, o són dues persones per bar, que és el primer que m'ha quedat així, i després quina és la seva tasca real, o sigui, què és el que realment fan, quina potestat tenen o quins tràmits realitzen. Merci. Sí. De per aquesta banda, aquí hi ha alguna més? Jo només hi ha tres paraules, no? Sí, senyor Tomanda. Hola, em dic Narciso. Al Paral·lel les terrasses estan gairebé totes al davant del bar, però moltes d'elles tenen darrere una ventilació del metro o un armari de semàfors o d'Endesa. Es podrien ficar a un costat i ficar-les fins al final? Perquè llavors és que moltes vegades no es pot passar. Quan hi ha més de tres persones passant, hi ha més tros entre l'armari d'Endesa i la terrassa que per passar els peatons. Llavors, si no es posessin just al davant del bar, sinó que es poguessin tirar sempre contra el fons de la vorera, tocant els cotxes, hi hauria molt més espai. Per les mateixes taules i les mateixes històries que teniu de... No parla més. D'aquí no n'hi ha més. Pues un parell més de paraules per aquí. O contestem aquestes tres. La quarta. I aquestes tres que hi ha aquí i contestem les sis. Bueno, hi ha una mancança al poble sec encara que en part se ha cobert a altres districtes i són els serveis públics per a gent que no entra als bars o els mateixos sense sostres, i això l'hem reclamat diverses fa un any i encara no s'ha fet res. I jo em pregunto què fan amb totes aquestes
cabines de WC portàtils estan amagatzemades i sense ús perquè no les utilitzen. I a part de la pudor, perquè s'embruta al carrer i fa pudor a orins dels perros i de la gent, també està el pudor dels fums de la gent, no tan sols dels bars i restaurants, sinó de la gent que està als hostals i que se'n queda al carrer fumant i parlant en veu alta. El meu nom és Fabián. El Víctor i el dos, bueno, dos i tallem. Avui, com bé ha dit la Carolina, hem rebut la resposta a l'escrit que us vam entregar el passat 27 de novembre i, per tant, volia fer, i en l'escrit, una de les coses que diu és que ja s'està redactant el projecte de reurbanització del carrer Piqué. Aleshores, volíem saber doncs, qui l'està redactant, com s'està redactant, quin serà el pressupost, quins seran els terminis i en quin moment es comptarà amb la veu dels veïns per veure com volem que sigui el carrer Piqué reformat. Víctor, i tanquem aquí les ideogrames. Em dic Víctor, tinc diverses preguntes. Primer, gràcies per la senyalització que heu fet d'atenció zona escolar al carrer Lleida, però hi ha una mancança al carrer Riu i Taulet, hi ha una senyal que no es veu, que està amagada amb els arbres. És una pregunta. Després, el menjador del carrer Moria, volia saber quins mesos de seguretat heu previst, perquè és un menjador amb 45 persones i la majoria tenen problemes de mobilitat. Després, voldria saber quin és el criteri per... perdó. El carrer Moria, quins mesos de seguretat estan previstos? Perquè són gent, són 45 persones amb problemes de mobilitat. I allà hi ha un problema, hi ha una porta corredera, per exemple, en cas de tall de corrent, què fa aquesta porta? S'obre o no s'obre? Aquest és important, perquè quan hi ha un incendi, el primer que no funciona és l'electricitat. Ho mireu, ja està. Després, em volia saber quin és el criteri per donar llicències a bars fins a 3 hores de la matinada. Si totes les llicències són iguals, o depèn del barri o aquestes coses. I després hi ha una cosa curiosa, que he anat a Xina, i a Xina totes les motocicletes són elèctriques. Què penseu fer aquí? A Espanya, que parleu molt de pol·lució atmosfèrica, sembla que ho paguem sempre als cotxes, però també hi ha d'altres vehicles també. Moltes gràcies. Ara no contestarem les 6 preguntes, si sembla bé, o una família més? Traducció, i és que ara tenien 3 paraules més, n'hi ha 6. Sí, doncs pues, continuem fent, vull dir que n'hi ha. No, pues dos y después dos allá a la derecha y así nos contiene. Bueno, hoy en cierto modo me han dado la palabra los de la sesión de veïns del Poble Sec y de las Hortes de Sant Bertran y apoyat amb la Associació de Comerciants i de Poble Sec i Paral·lel. És la reivindicació, el mateix ve una miqueta a lo del Sergi, però volíem aprofitar els de les Hortes de Sant Bertran per donar-te a la regidora un dossier, si li pots donar, que segurament ja pràcticament ens obliga a presentar-lo també a la síndica, perquè aquí n'hi ha unes fotos de tot l'estat dels carrers de totes les Hortes de Sant Bertran. Les Hortes de Sant Bertran també existeixen al Poble Sec i fa molts anys que no es fan inversions en aquest lloc. Ho sapigueu de moltes vegades, que ja ho hem reivindicat, però donem un pas més. Jo penso que ja és que dona inclús vergonya. I demanem que encara que no tinguem pressupost al districte, que jo ho puc entendre, no saltem i anem al pressupost de ciutat, perquè allà sí que n'hi ha més diners. Només era això. Allà darrere n'hi ha dues paraules més. Hola, torno, el meu nom és Fina. A veure,
Jo l'última vegada em sembla que va ser al març i jo no vaig poder anar a la reunió. Llavors no tinc resposta a la meva queixa. L'explico molt simplement, en dues paraules. De la mezquita. Sí, volia saber això i qui ha donat aquesta llicència, per què no s'ha demanat permís a la comunitat, i a veure què fem, perquè a veure, jo solo sé que a casa a vegades no puc entrar a casa meva, perquè la gent està al carrer. Què fem? Què fem amb les rates? Què fem a la pudor que fa? És que ningú em dona resposta. D'acord. Bueno, una pregunta. Por un lado, lo que dijimos del tema del ocio, la pregunta es, según yo entiendo, hay limitación de licencias, no sé si lo he entendido bien, en algunas zonas de Poblasec, pero no en todas. Y entonces la pregunta es, por ejemplo, un tramo de una calle que es muy tranquila. Ah, no, vale, entonces yo no lo he entendido bien. ¿Sí? ¿Es eso? O sea, lo he entendido mal. ¿No se pueden abrir en todo Poblasec? ¿En nuevas licencias de ocio? ¿Sí? De lo que he explicado, no de algo que es digno. Bueno, vale, y lo otro siguiente es que, por ejemplo, vosotros sabéis que en Poblasec hay esa iniciativa popular que es la de hacer jardines alrededor de los árboles, ¿no? Que está impulsado desde la base. Entonces yo me he fijado que, por ejemplo, a raíz de la restauración de todo, digamos, del mercado de San Antonio, todos los árboles de alrededor, digamos que hay un diseño, ¿no?, que el ayuntamiento parece ser que ha hecho, en el cual hay los jardincitos alrededor de los árboles, pero el diseño es único, ¿no? Es decir, el ayuntamiento, supongo que es el ayuntamiento el que pone, digamos, las protecciones a esos jardincitos alrededor del árbol. Y entonces yo... Ostras, no lo sé pagar. Entonces yo lo que proponía es que a las personas que tienen la iniciativa de los jardines en el árbol, a ver si podríais extender eso también hacia Poblasec. Es que no lo sé pagar. Si podría ser. Sí. O sea, ara ho contestem aquestes paraules, perquè són 9 o 10. T'ho posto una morinada a totes les paraules. I gràcies per ser breus. Això ho continuïn amb bé. Sí, crec que les he apuntat totes, si se m'oblida alguna cosa, i si no els companys ja contesten, m'ajuden. Començo pel final, el tema dels jardinets i els escocels és un tema que vam parlar amb Ecologia Urbana i que ho estem fent seguiment amb ells. El que passa és que n'hi ha entitats a tota la ciutat que estan fent això i Ecologia Urbana ha triat Sant Antoni per fer el projecte pilot, però nosaltres formem part també d'aquest pilot i en algun moment l'entitat del Poblasec que està fent el treball amb els escocels entrarà en aquest programa i es faran els escocels també com s'estan fent a Sant Antoni. D'acord? El que sí que és cert és que Sant Antoni s'ha treballat d'una forma de que l'entitat ha demanat al districte de Sant Antoni o a Ecologia Urbana que fessi aquest disseny i en el cas del Poblasec, l'entitat del Poblasec vol treballar d'una forma diferent, però podem valorar tots els aspectes. És veritat que a Sant Antoni queda molt arreglat al fer tots els escocels igual. Més que quedar, és que la qüestió és que la gent que està fent això al Poblasec vol que no hi hagi un disseny oficial per a tots els escocels i ahí és on hem de treballar encara per de trobar una cosa intermitja que a ells hi agrada i que nosaltres puguem fer per homologar o per fer tots més o menys d'una forma similar i semblant. Vale.
D'acord, doncs ho apuntem per quan comencem a treballar aquest tema. I et comento també el tema del pla d'usos. El que passa amb el pla d'usos és que el pla d'usos del poble sec, el que diu, ho tractaré de resumir al màxim perquè la normativa és complexa i llarga, però bàsicament el que fa en la majoria de carrers és que no es poden obrir més bars a menys de 30 metres de bars que ja estan oberts. És a dir, això és el que volia dir el company, en gairebé tot el barri no pots obrir cap bar si ja n'hi ha un bar obert a menys de 30 metres. Què passa? Que també n'hi ha bars que poden obrir perquè ja tenien una llicència anterior i no, la llicència mai no expira. Si tu ja tenies una llicència abans, les llicències no expiren, no la podem portar. Llavors, si obre un bar nou, a lo millor no és un bar nou, és algú que ja tenia la llicència i només l'ha obert de nou, d'acord? Un segon, perquè no és això tot. N'hi ha tres carrers on està completament prohibit obrir més bars, són Vila-Vila, una part de Nou de la Rambla i el carrer Blai. Ahir no es poden obrir més blais i a les places n'hi ha també una qüestió de densitat que també impedeix que s'obreixin més bars ahir. Vale? Aquesta és la normativa que es va aprovar fa 2 anys. Primer, no fem diàlegs perquè n'hi ha molta gent i he de contestar encara 10 preguntes que m'han fet, això per una banda, i d'altra, com li dic, no es poden obrir a menys de 30 metres d'un bar que ja està obert. Vale, el tema de les Hortes de Sant Bertran, el carrer Piquet. Sí, el tema del carrer Piqué. El que obrim ara és la licitació per redactar el projecte. Llavors encara no hi ha res. De fet, no sé si això es farà abans de l'estiu o després. I en quan tinguem un equip redactor, i tant que segurem amb el barri per decidir com voleu fer el carrer, si voleu fer les voreres més amples o si voleu retirar els arbres. També estem parlant amb Ecologia Urbana per veure què fem amb aquests arbres, que són els que causen el problema amb el paviment. Les terrasses al paral·lel ha preguntat un senyor sobre aquest tema. Dir-vos, a veure si ho explico bé, que n'hi havia una ordenança de ciutat que ens deia que la terrassa havia d'estar exactament enfront del bar. Ara n'hi ha en aprovació una nova ordenança, fins que no s'aprovi definitivament no podem agafar la nova ordenança i veure si tenim algun marge de poder moure això una miqueta i que les terrasses siguin una mica més flexibles i poder-nos saltar aquest problema que vostè comenta. En qualsevol cas ho apuntem per quan estiga aprovada tenir això en compte per poder ampliar la part de la vorera pels vianants. El carrer Murillo i els temes que has comentat els apuntem per veure, tornem a parlar amb la propietat d'aquest equipament per veure què passa amb aquest tema i et contestem per escrit com fem sempre. Ha sortit el tema de la brutícia vinculada a persones sense llar situades al carrer Vila-Vila i el Molino. És una queixa habitual en aquest Consell de Barri i per suposat que estem assabentats si estem treballant el tema. Tenim aquí a la tècnica de civisme, pot ser que us pot comentar més en detall exactament què s'està fent i com treballem, però a mi m'agradaria afegir que es tracta d'un problema de molt difícil solució. M'agrada que hagis utilitzat les paraules patrimonialització de l'espai públic perquè crec que som un barri que precisament per tenir aquest problema d'una forma més acusada que en altres barris del districte i de la ciutat, no tant com en Ciutat Vella, però sí que tenim aquest problema al barri del Poble Sec. Crec que també estem començant a ser molt imaginatius en com resolem i en com treballem amb les persones sense llar, amb aquest col·lectiu. En concret, la feina que estem fent a les Hortes de Sant Bertran crec que és paradigmàtica i que hauria de ser un exemple de com s'ha de treballar en aquest col·lectiu en el futur i és una feina que acaba de començar. Jo, en qualsevol cas, ara l'Ariadna us explica, però esperaria veure com això continua sortint endavant per veure com podríem adaptar aquest procés en altres bandes, per exemple, al paral·lel. D'acord? Que va ser molt
Res, només faig una aportació i és tenim un equip de ciutat que es diu Servei d'Inserció Social en Medi Obert, que el que fa és desplaçar-se a tots els territoris de la ciutat. En el cas del districte de Sant tenim 4 professionals que estan treballant i, com deia la consellera, com que tenim al barri del Poble Sec una situació de sensellarisme important en molts de les places, ciutats i porteries del nostre barri, el que fem és treballar de manera molt intensiva. Ella et parlava de la situació o del projecte que estan treballant a Hortes, conjuntament amb escoles i amb altres agents comunitaris. En el cas de la resta de territori, el que fem sempre és alertar el servei quan detectem alguna presència de persones sense llar. Evidentment, aquesta plaça que tu esmentes és un espai de treball habitual, i el que fan ells és sempre fer un oferiment de recursos a aquestes persones que estan en situació de vulnerabilitat i al carrer. Tenim una franja, i com tu deies, un perfil molt, molt obert, i que a vegades no, hi ha vinculat a consums o no, vinculat a problemàtica de salut mental o no. Llavors el que fem sempre és l'abordatge des de la intervenció social amb aquests educadors que es desplacen en horaris de nits matinades, al cap de setmana o quan calgui en aquests territoris. Això moltes vegades no és acceptat per les pròpies persones que viuen al carrer i, per tant, no sempre podem resoldre aquesta situació de sense llar, i a vegades també, com tu dius, està vinculat a certes conductes de les pròpies persones sense llar incíviques. Davant d'això, també demanem la intervenció de la Guàrdia Urbana i moltes vegades treballem conjuntament. Aquest és un dels espais, per exemple, que treballem conjuntament en la neteja de l'espai, perquè no podem portar el servei de neteja sol en aquests espais perquè a vegades tenen conflictes amb aquestes persones. Per tant, ho abordem en funció de la situació que detectem, d'una manera més des de la limitació o d'una manera més des de l'oferiment de recursos. Anem mesurant-ho. Seguirem treballant. És una qüestió que havia dit el Josep, per a lo de les bars, si podien obrir tots fins a les 3 de la matinada. Sí, recalcar que primer de tot que la normativa de llicències de bars no és nostra, és de la Generalitat. Nosaltres només podem regular coses com les distàncies en les que pots obrir un bar, però no la llicència en si mateixa. I una llicència de bar et permet obrir fins a les 3 de la matinada. Una altra cosa és que ho facis. Hi ha bars que no fan servir aquest horari, però de bar sí. Sí, si tens una llicència de bar et permet fer-ho. Però... Feia referència a, exacte, justament la llicència el que fa, perquè així lligo també amb altres activitats que regula la llicència en base a una llei. Les lleis, com sabeu, no les fan els ajuntaments, l'apliquen, i aquí sí tenim la responsabilitat d'agafar-nos a la llei. La llei ens marca que també hem de fer inspeccions i, per tant, alguna vegada s'ha vist, no?, amb oci nocturn com en altres activitats, que no s'ajusta a la llicència i es demanen els canvis perquè s'adapti. Quan hi ha canvis de normativa també es dona un període perquè es facin les adaptacions i les inversions. Recordeu-vos el tema de lavabos, per exemple, per persones amb accessibilitat reduïda. Això va ser com tot un canvi, però són lleis que venen de Catalunya i que nosaltres no podem tenir discrecionalitat en el compliment de la llei. Podem tenir discrecionalitat, per exemple, en espai públic. A l'hora de cedir un espai a un gran acte al cap de setmana, doncs pots dir, doncs no, aquest cap de setmana no, perquè ja n'hi ha una altra activitat o perquè s'ha de tallar el carrer. A espai públic sí, però nosaltres, en el cas, per exemple, que comentava la Fina, preguntava a l'associació que té la llicència és l'associació Fezane Medina de pakistaníes. Nosaltres tenim un marc legal, si s'ajusta aquest marc legal s'otorga la llicència, no fem una consulta al veïnat per saber si aquesta activitat s'ajusta o no als desitjos o a l'expectativa, perquè aquí sí que tens regulat, i si aquesta associació, com d'altres que tenim en el districte i que fins i tot acompanyem perquè coneguin quins són els requeriments en temes d'entrades i sortides, que ara comentaves, en temes d'espais, en temes d'aforament, doncs nosaltres no fem consultes perquè, com deia, no és discrecional. No, hi ha una normativa, es dona la llicència si es compleix. De fet, és un tema que vam tractar i sí va tenir resposta a la trobada amb l'alcaldessa, perquè en aquell moment estava el tècnic que portava aquest tema i ja va dir que la llicència estava en actiu i que estava segons la norma. A més, recordo perfectament el comentari també de les rates i tot el que va crear les trobades amb l'alcaldessa. Recordo que va rebre la resposta i, per tant, no ens repetim, no hem donat la resposta, jo no tinc cap problema i sempre ho intento tornar a explicar
quan és marc legal i quin és el marge que jo tinc, però resposta sí que va haver-hi que aquesta llicència estava atorgada i estava, en, estava correctament. Sobre el tema del carrer, quan hi ha molta gent al carrer entre casa, això realment és un tema de diàleg. O sigui, jo no crec que, i òbviament si s'oposen a deixar-la entrar, però és cert que n'hi ha activitats que en una determinada hora poden acumular persones. També ens passa a la sortida dels col·legis, també ens passa quan a les 5 de la tarda doncs, n'hi ha una activitat d'entrada o sortida a un estre escolar, també passa a l'escola de música que vaig estar ahir, també passa en un centre cultural quan sortim i entrem, vull dir, passen molts espais de la ciutat, no crec que el tema sigui focalitzar aquí o allà, crec que és un tema de diàleg, vull entrar a casa meva, apartem-nos, a vegades les mares ens quedem al mig del carrer amb els carritos, els pares o qui sigui, i crec que això és un tema de diàleg que no ens hauria de causar conflicte. Un altre tema és quan n'hi ha un conflicte real o quan hi ha una oposició o no et deixen passar o es creen altres conflictes, però en si que passin activitats en una ciutat és normal. És normal. Vull acabar de fer les respostes com tothom i no establir un diàleg i després tornem a obrir un torn de paraules. Sobre el recull, agrair la feina i la tasca que presenteu aquí. Dir que alguns dels temes es poden tractar amb les inversions de rehabilitació, no? Que tenim la bosseta que tenim i bé ho has explicat, nosaltres des del districte disposem d'un pressupost limitat, però que també ens serveix per fer algunes petites millores o quan hi ha imperfectes a la via pública, quan s'aixeca, bueno, cosetes petites, però sí que és cert que el PIM del mandat, que li diem, la inversió es fa cada 4 anys, quan arriba un nou govern decideix doncs aquest mandat farem aquesta obra o aquella, i aquí al marge de fer grans obres no el tenim, però aquí veig que algunes són de millora de lo quotidià, que, doncs, es creen bassals d'aigua, o n'hi ha algun trencament, o n'hi ha escocells que no tenen protecció, i per tant agrair la feina i ho passarem a serveis tècnics perquè intentin prioritzar. Tu volies dir alguna cosa? Sí, jo. Sí, faltaria una resposta, que seria les funcions dels col·laboradors cívics. Marc, per la meva mare Pau, per la resta Marc. Escolta'm, el teu nom? Òscar. A veure, nosaltres vam fer 2 nits matinades amb ells i elles, que són 2 i 2. L'únic que aniran rotant, i sempre només n'hi haurà 2. És pel conjunt dels 22 bars adscrits. Finalment només hi ha hagut dos, que no han volgut col·laborar en la prova pilot, no diré els noms per un tema de respecte, però sí que em quedo amb la dada que 22 de 24 han dit que sí, incloent aquí les grans discoteques també. Per tant, ells el que els hi hem organitzat de l'experiència de 2 estius d'estar cada nit a l'espai és una espècie com de rutes, on va per densitat de nit. Estar a les 3 de la matinada al carrer Blai és llançar els diners. Estar a les 7 del matí davant al carrer Nou de la Rambla entre Plataforma i Apolo és una gran inversió, vale? Perquè és on realment es concentra el trànsit de persones. Dit això, les funcions, ells només poden actuar, i això els ho hem deixat molt clar, davant del local, vale? Dels seus 22 locals que els estan pagant el sou. Vale? Què fan? Primer de tot, informar de la mesura, vale? Per tant, els clients i clientes, i això nosaltres ho estem fent a nivell ciutat i no hi ha cap dificultat en presentar-se, com en aquest cas col·laboradors cívics, a més van indicats. A partir d'aquí, ells els hi hem format sobre el tema ordenança, vale? I per tant, ells saben davant d'un bar què no pots fer. Bàsicament el tema soroll, el tema de xalles, el tema consum d'alcohol amb vidre, etc. I ells informen, i a partir d'aquí també corresponsabilitzen el propietari de que d'alguna manera comuniqui amb els seus clients, perquè al final són els seus clients qui estan a fora generant un impacte. Aquesta és la formació que se'ls ha fet. Si el problema va més, si hi ha un enfrontament, tenen coordinació i contacte amb Guàrdia Urbana i per tant ells porten un telèfon que està dins del contracte, diguem-ne, i fan aquest requeriment policial, i hi ha una coordinació molt habitual amb Guàrdia Urbana, com ja fem nosaltres també a nivell districte, a nivell ciutat. No sé si t'ha respost, Òscar. Sí. Fem ara un altre torn d'un grup. Bueno, respondre dels lavabos, un segon. Perdoneu, que estem fent a trams. Els lavabos.
Bueno, jo només he entès la part dels o sigui, serveis públics dedicats, jo crec que la Carolina ha explicat al principi, no? Que s'havia obert un nou menjador, per exemple, menjador social, és que menjador social al carrer Morillo, que és també el que referia el Víctor. No. I llavors, pel que fa als lavabos, hi ha una mesura de ciutat que es anirà aplicant progressivament, seria l'establiment de lavabos diguéssim, permanents, no? A l'estil dels que hi ha, no sé si l'heu vist, però bueno, a ciutats europees, hi ha a París i tal, aquí ja comença a haver a Ciutat Vella, s'ha començat per Ciutat Vella, però es continua pels altres, per la resta de barris, el que hi ha, per exemple, la Filmoteca de Catalunya, allí a la plaça aquella, hi ha una, i aquell seria el model que s'anirà aplicant a tota la ciutat, òbviament, amb punts estratègics, perquè no, òbviament a cada plaça i a cada carrer no en podrem posar. Pel que fa als de plàstic, els de plàstic són de contracte, o sigui, són de lloguer que l'Ajuntament paga, i no barats, per cert, per poder posar en moments puntuals pel que fa pues, activitats a l'espai públic, que hi hagi pues, una festivitat, un festa major, o, en fi, un acte on hi hagi gent, es posen aquests, però es posen de forma molt acotada en el temps perquè són de lloguer i bueno, tenen un cost important. Clar, posar aquests a l'espai públic de forma permanent no es contempla, es contempla més la mesura que us comentava abans, però que bueno, s'ha d'anar fent a poc i s'ha de poder anar fent, diguéssim, no? Complementar les dues? Va, és complicat perquè... Un pont. Seria una opció, però bueno, tot té un cost i s'ha de poder avaluar en què vols invertir al final. En fi, més o menys seria aquesta la resposta. Continuem amb les... Ara ho fem al revés, la dreta cap a esquerra, sí, si no. Engegueu les mans perquè vull identificar-vos aquí d'això, d'acord. Gràcies. Endavant. Hola, bona nit, soc en Jordi Gonyi. Mira, dos temes us volia comentar. Fa temps que la comissió de mobilitat no es troba i tinc un company que, vull dir, que té de mobilitat molt reduïda i em pregunta, que a més ell ha participat, que quan es tornarà a convocar aquesta comissió, perquè hi ha temes que van sortint al barri i així. I després un altre tema és la taxa turística. És a dir, l'Ajuntament de Barcelona rep uns diners del turisme i a veure de quina manera a nosaltres, bé, com a veïns del Poble Sec, que tenim molt turisme al barri, si ens repercuteix d'alguna manera, a millor algun lloc, en alguna cosa concreta, a millor posant un espai per nanos o alguna cosa, per veure de quina manera podem gaudir d'aquests diners. Jo voldria demanar una cosa. Mireu, a la plaça del Sortidor, el que és plaça Coregaray, girant així cap a la dreta, el que és, hi ha una, dues, tres baranes petites, baixetes, que quan giren els camions i els cotxes, patapam, les baranes a la part de darrere. Llavors aquí, dia sí, dia no, o cada dos o tres dies, peten les rodes. A mi m'han arribat a les 4 de la matinada el camió de l'escombreria enganxar-se a les baranes aquesta i a les 4 de la matinada el camió de l'escombreria patar les rodes. Llavors, clar, jo quan en quan em porto un ensurt. Seria possible canviar aquestes baranes bassetes que hi ha allí? Ara contestant la pregunta. Que fa molt de temps això. Hola, Esther. Bueno, seguint una mica la pregunta, la pregunta que ha fet la companya és quina és la mesura per reduir aquestes activitats, bueno, conductes incíviques i brutícia que generen a través d'alguns veïns. Quines mesures hi ha, què es pensa fer o com es pensa reduir això? Aquí davant, aquesta senyora també va donar la paraula. Pues per aquí, allà darrere, no sé si hi ha alguna cosa. Hola, jo em dic Carme. Aleshores jo penso que Poble Sec està patint en els darrers anys
una important... o sigui, és molt caòtic. Vull dir, estem sobresaturat de turisme, sobresaturat de bars, de restauració, de gent que ve d'altres indrades perquè s'ha convertit en zona d'oci, i això es tindria que d'alguna forma regular. Vull dir, a mi que les normatives diguin que es poden posar un bar a 30 metres, vull dir, penso que el veí que és qui ho pateix, perquè una cosa és posar un negoci que no tingui unes conseqüències, però si tu montes un negoci que te pateix unes conseqüències amb el veïnat i a la convivència en general, les normatives han de canviar, que per algú estan. Vull dir, les coses no són sempre permanents. I jo penso que primer és la ciutadania, abans que la restauració, abans que els diners, i abans que tinguem que educar i reeducar a la gent perquè es comporti cívicament. Vull dir, aquesta no és la nostra feina. Vull dir, si tenim que anar a base de multes, foteu multes als restauradors, perquè deixen els balladors, perquè deixen les taules encadenades a les cadires, perquè ocupen més espai, perquè quan hi ha més gent posen més taules de les que han demanat. I no hi ha prou vigilància, perquè jo he parlat amb la urbana i em diuen és que no donem abast. Val? Aleshores, quan hi ha tant d'oci, repercuteix a tot el poble sec. No únicament, vull dir, perquè la gent la veus a les 2, a les 3, a les 4 del matí, pujant com bojos i baixant i cridant amunt i avall, aviam què més troben. Aviam si troben un bar, o a veure si troben un llauner, o a veure què és el que troben. O sigui, s'ha degenerat el barri. I com no es posi fre, vull dir, no sé què és el que passarà, perquè la població, el problema, és que o sigui, repercuteix a nivell de salut. I penso que això és el més important, la salut de la gent que viu al barri. No, la Fina, a l'Eudoci, em sembla que ja estan totes les paraules donades i no tanquem ahir les paraules. Ha dit que tenen llicència, d'acord, no dic res. Tenen sortida d'incendi? Tenen extintors? Perquè jo encara és el dia que tinc que veure que posi sortida d'emergència. No tenen. Poden cuinar? Poden cuinar? Em sembla que no tenen llicència. I jo des de casa meva veo les bombones de butano. El dia que passi algo, què? I ara és una suggerència. No sé si hi ha algú que sigui de la Guàrdia Urbana. Sí? Molt bé, doncs si jo tinc cotxe, d'acord? Però li dic que si volen recaptar diners, i poden, és a la cantonada de Cabanes amb Vilavila. N'hi ha un stop i ningú fa aquest stop. Si posen una càmera, de puta mare. Però que els diners vagin per al barri, eh? D'acord, a l'Eudòcio i tanquem les intervencions, contesta. Bueno, i aquesta noia que no l'havia vist i ja està. Mira, breve comentario a la regidora. El tema este de Cabanes, ay, de Cabanes, de Lafont, Piqué y Mata, arreglos se pueden hacer, arreglos a lo mejor han hecho algunos, poquitos, porque nos tienen dejados de la mano de Dios, como se suele decir. No queremos eso, no queremos arreglos, queremos un compromiso. Falta poco para que acabe la legislatura, pero yo creo que no sería descabellado, ya te digo, como ciudad, como urgencia, realmente meterle un poco mano.
y antes de que os vayáis o os sigáis, lo dejéis un poquito y lo anado. Al menos la gente le parará el tema, ¿no? Es que da vergüenza. Y si no, te reto, si quieres, ya te lo dije el otro día en la feria, ven y vienes con la señora Colau, porque aquí han venido muchos alcaldes también y han llevado estera, ¿eh? Entonces, le dices, porque yo estoy convencido de que la señora Colau viene, lo ve y le daría vergüenza también. Entonces, me interesa eso, que os impliquéis un poquito más, ¿vale? Y solo un pequeño comentario. Tema de bicicletas, que no se ha comentado nada. ¿Tenéis previsto alguna cosa? Porque es algo bestial. O sea, tema seguros, tema matrículas, el tema de aparcamiento de las bicicletas. Estamos siendo muy buenistas. Aparcamientos de bicicletas, muchos, tal y cual. Ostras, pero es que se aparcan en las farolas. La gente no puede pasar. Se aparcan a pares. Es increíble, pero increíble. Entonces habría que intentar limitar eso. A mi madre se la llevaron por delante y vete a buscarlo. Y se cargó los tendones. Digo, mi madre, porque le pasa a muchísima gente. Entonces tendríais que poner hilo a la aguja, ¿no? Gracias. Ja que estem allà d'aquí, i l'última pregunta es contesta i donem el consell per acabar. Vale. Hola, yo me llamo Bárbara, vivo en Blay con Salva, o sea, en la discoteca. Yo trabajo desde casa y tengo dos hijos, bueno, que ahora están en casa mucho tiempo, y también mi mamá, que ya tiene su edad. Mi pregunta básica es, ¿cuándo podré trabajar y dormir en paz en mi casa? Porque llevé como 4 años fuera de Barcelona, estuve en París, bueno, ahora he vuelto hace 2 meses y bueno, no encontré piso, porque además es el drama del, ¿no?, de la crisis inmobiliaria, la burbuja y tal. Encontré en Blay, pago muy caro y bueno, es imposible, pero imposible. Estoy en Blay y entre Poeta Cabañas y Salvá tenemos 5 bares, 5 terrazas. Y se juntan Electrovical y el otro que se llama Augusto y hacen como una mega terraza. Y bueno, se supone que tienen 4 mesas uno y 4 mesas el otro, y no, ponen como 6 y 6. Y tienen los parasoles, ¿cómo se dice?, atornillados en el suelo. Y no es que sea una mesa o un alfiler o una piedrita, son parasoles que están ahí todo el día y toda la noche. Entonces, todos lo ven. Los guardias pasan y no pasa nada. Y entonces, es muy, ¿cómo decir?, deportivo, porque llamo una vez y dos y miro ahí. Tengo la suerte de tener balcones, entonces miro a ver si están, si no están. Cuido a la niña, salgo corriendo, cambio pañales. Ah, han venido, no han venido. Es un horror. Y bueno, ahora tengo la suerte de tener el albergue Futura Casa Lola, que ahora se llama Hipstel, que ahora hacen fiestas, sí, hacen fiestas durante el día y noche. Entonces ponen música, hoy tenía la discoteca arriba también. Yo estoy en una cuarta planta real, ellos están como en una segunda o así. Entonces veo todo lo que están haciendo ahí y no puedo más. Es que me dan, no sé, me entran ganas de llorar, de verdad, porque estoy trabajando, estoy fijando precios de mis productos y tal, y están ahí gritando. El encargado se pone chulo conmigo. La semana pasada me amenazó en la calle. Entonces, ¿qué hago? ¿Qué hago? Yo no disfruto de mi calle. Yo tengo 2 niños, yo salgo con el cochecito y yo no puedo. Mi hijo quiere jugar y no hay manera, es que no. Hay 2 bancos ahí, la gente no se sienta. El otro día bajé sillas, unas sillas viejas que estaban en casa, y las cambiamos, y vino una vecina muy mayor y dijo, ¿me puedo sentar? Porque no hay dónde sentarse. Hay mesas, si la señora de a los 90 años no toma una caña, no tiene dónde sentarse. Porque está la heladería Dino, ahí compran helados los guiris y se sientan ahí en los 2 bancos, los únicos que hay. Entonces, yo no sé qué más puedo hacer. Porque he hecho informes, estoy en alerta a Poblasec, llamo a los compañeros y, bueno, y comparto mis dudas, porque a veces no sé cómo funciona la normativa y no sé qué, pero es muy complejo. Y hay 6 meses ahí, el encargado hablando, se pone chulo, hay una carnicería donde esconden las mesas en Blay 12, justo al lado del Augusto. Ahí ponen las sillas y ponen las mesas y los parasoles se quedan en la calle. Entonces, yo estoy mirando el movimiento, pero es que no sé qué más puedo hacer.
Y yo tengo más cosas que hacer, tengo que ganar dinero para pagar la fortuna, el alquiler que tengo que pagar, no os voy a decir la cantidad, pero es más de 1.000 euros. ¿Y qué? Entonces estoy, no sé, tengo ganas, es que estoy, cuando digo vivo en Blay, no sé, voy a la escuela a hacer la inscripción de mi hijo y me dicen, ¿en Blay vives? Es como, wow, hay gente que puede vivir en Blay. Mis vecinos dicen, pues déjalo, ya no hay manera. Gente que tiene 80 años, yo tengo 36, así que bueno, cuando pueda me voy a ir. Pero hay gente que tiene 80 años y que dicen, ¿yo qué voy a hacer? ¿A dónde voy? Es que hoy estoy aquí, pero tengo mi vida aquí, tengo la panadería aquí, el súper aquí y tal, pero ¿a dónde voy? Y es mi piso, el mío es de alquiler, bueno, puedo irme cuando pueda irme, pero ¿y la gente que está ahí? ¿Qué hacemos? Entonces es un poco dramático, pero perdona por el... He cogido el micrófono. Pero... Bueno, perdona, gracias. Bueno, aquí queden les preguntes, ara ja es contestes d'aquestes preguntes i qüestions. Començo per el tema que comentava el company Jordi Gonyi de la comissió de mobilitat. Primer de tot demanar disculpes perquè és cert que no hem pogut tornar a convocar la comissió de mobilitat. La raó és que potser ens vam emocionar al principi del mandat i som 8 barris, 8 comissions de mobilitat i no arribem a tot. Estem tractant de portar els temes de forma global i en el Poble Sec van sortint coses, però hem tingut qüestions importants com el tema d'autobusos, etc., en altres parts del districte que eren més per resoldre de forma més accelerada. Al Poble Sec tenim unes quantes qüestions pendents i tenim dos plans a través dels quals volem treballar aquest tema. Per un costat estem treballant a través del Consell de la Muntanya de Montjuïc, perquè una part de... Bueno, principalment el que hauria de fer la Comissió de Mobilitat del Poble Sec és fer l'estudi de mobilitat, que ja vam prometre que faríem, i aquest estudi de mobilitat és una mica complex perquè estem situats entre Paral·lel i la muntanya. A través del Consell de la Muntanya s'està treballant el tema de mobilitat i el mateix Consell de la Muntanya té previst fer tota una ordenació i un estudi de la mobilitat de la muntanya, que és molt complexa i una part d'ella correspon al Poble Sec. Llavors estem esperant també conclusions del que es diu en aquest Consell, per una banda. Per l'altra banda tenim la mesura de govern del Paral·lel, on també està ficat el tema de l'estudi de mobilitat, perquè precisament un dels problemes de mobilitat al Poble Sec és el tancament que es va fer de tota la banda Poble Sec al fer la reforma de l'avinguda i prohibir-se els gires a l'esquerra. Llavors, ara que tenim la mesura i l'estem desenvolupant, un dels temes principals és la mobilitat. Dins d'aquesta mesura s'ha d'estudiar la mobilitat del Paral·lel, que és un altre dels temes importants, i a través d'aquesta mesura anirem desenvolupant aquest tema i us anirem convocant, d'acord? No m'oblido del teu amic, perquè em recordo d'ell, que va participar en una de les sessions i que volia continuar participant. I és un tema important també, el tema de l'accessibilitat, no només de la mobilitat. Sobre la taxa turística, además dir-te que és molt probable que finalment l'estudi de mobilitat del Poble Sec s'acabi pagant a través de la taxa turística. Llavors, això que deies que volíem com barri poder dir que voleu fer amb la taxa turística, doncs una de les coses que segurament es farà finalment és l'estudi de mobilitat. I a més comentar-te que s'acaba d'aprovar una mesura de govern de tota la ciutat de turisme, l'estratègia de turisme, que porta documents districte a districte, i precisament una de les mesures incloses dins de l'estratègia de Sants Montjuïc és crear espais en els que els barris puguin dir o exposar projectes on demanen o que es podrien vehicular a través de la taxa turística, i esperem poder obrir aquests espais de conversa properament i començar a rebre
propostes. En qualsevol cas, si n'hi ha propostes, les podeu anar oferint a través de la comissió de seguiment del Consell de Barri i estarem encantats d'escoltar-les. Nosaltres parlem permanentment amb turisme d'aquest tema per veure què es pot entrar i què no es pot entrar per casa. Tassa turística. El tema de les baranes del sortidor a mi em sembla que ha sortit abans i em sap greu que no se li hagi contestat. Ho tornem a portar al districte per veure què es pot fer amb aquest tema. El pla d'usos. Havia sortit una altra vegada. Ah, sí, em preguntaves tu. No sé si t'he entès bé, però em sembla que la teva intervenció el que volies o el que estaves demanant és que féssim una, o sigui, que féssim de tot el poble sec, de tot el barri, una zona de saturació i que no es pugui obrir cap més bar. Això no es pot fer legalment, perquè ens ho tombaríem al jutjat, vale? I de fet, un segon, vale? Llavors, per això no es va fer així, però sí dir que en el seu moment aquest pla d'usos va convocar, jo crec que hi ha 300 persones del barri, pot ser que no sembla massa, però un procés participatiu de certes persones són moltes, i lo dels 30 metres va ser una cosa decidida per la ciutadania del poble sec. Una altra cosa és que això se'ns hagi quedat curt, o que ara pensem que no és suficient, o que després no hi ha donat els resultats que esperàvem. Això ho podríem parlar, i de fet ho parlarem, perquè ara fa 2 anys, i just quan un pla d'usos fa 2 anys, has d'obrir una comissió per veure si continues igual o si fas més mesures, d'acord? Llavors això ho podrem continuar parlant sempre. Només dir-vos que fer de tot el barri del Poble Sec una zona de saturació ens ho tombaria qualsevol jutjat. O sigui, no es pot fer així, perquè s'hauria de justificar d'una forma que no podem. S'ha de fer per densitats o per distàncies. Llavors hem de triar una via que us sembli més adequada. D'acord? Perquè estic completament d'acord amb vostè, i amb vostè és una vergonya, tenim el barri saturat, no es pot viure a carrers com Blai, i Nou de la Rambla també és molt complicat, i nosaltres des de l'Ajuntament, amb totes les eines que tenim, tractem d'oferir-vos la millor resposta possible i no sempre arribem a tot, d'acord? De Font, Piqué i Mata. Deia la regidora que comencem ara amb el projecte, licitem el projecte de reforma del carrer Piqué. Vull dir que estem en vies de tractar de solucionar aquest desfase de manca d'inversions a la part de les Hortes de Sant Bertran, i també estem fent altres tipus d'accions allí, com recuperar festes majors, com apropar-nos allí per tractar d'ajudar a solucionar altres problemes i per fer que la vida social del barri revifi, i jo crec que això ho vau demostrar l'altre dia amb la Revetlla, que va sortir espectacular, felicitats. Moltes gràcies, ja us he dit al principi. Des d'inversions, com tu molt bé has dit, no tenim sempre l'oportunitat de ficar tants de diners, són 3 carrers, són molts diners carrer a carrer, llavors comencem amb el carrer Piqué i confiem en que això i el Bane, que les properes inversions continuen per la Font i Mata. I ara, perdoneu que m'estic quedant sense... Agafo el relleu. No, només una cosa, Bàrbara. Em sap molt greu la situació que es viu a carrer Blai, però fa 2 mesos dius que has arribat? 3? Vale. Diguéssim, a l'any 2016, sí, a principis, crec que el 2016 era, es va aprovar l'ordenació singular del carrer Blai. L'ordenació singular, entre altres coses, limitava el nombre de terrasses, el qual vol dir que hi ha trams que no tots els bars poden tindre de terrassa, i limitava l'horari. Un horari que tenim impugnat, no només l'horari, sinó que tenim impugnada l'ordenació singular, perquè els restauradors creuen que, o una part dels restauradors, però bueno, en fi, vull dir, el van impugnar, i creuen que no se'ls pot limitar en l'horari respecte a la resta de ciutat. Això, diguéssim, té conseqüències judicials. Hem perdut un primer, diguéssim, hi ha una sentència que diu que nosaltres no podem, una sentència en contra, diguéssim, d'ordenació singular, i per tant que nosaltres no podem limitar l'horari del carrer respecte o en diferència a la resta de ciutat,
I nosaltres l'hem recorregut i ara veurem, no, com acaba en el moment que el jutge, jutgessa en qüestió, determini doncs una resolució definitiva en aquesta qüestió, no? Amb això que vull dir que hem de seguir treballant, no? Hem de seguir treballant amb el màxim de les nostres eines que tenim, que en aquest cas, i el jutge ho demostra, o la jutgessa, estan més enllà del que, diguéssim, jurídicament interpreten que pots fer, val? No ens eximeix de res, o sigui, hem de continuar treballant i al costat dels veïns veure quines mesures podem continuar fent i sobretot aquelles infraccions que vegueu que es produeixen en els bars, com el que deies, de més nombre de caïdes, i si us plau, truqueu. Ja sé que pot semblar que no serveix de res, però el trucar obre un expedient, o sigui, obre un procés en el que a mesura de trucades de diferents veïns, veïnes que denuncien, es fa un focus sobre aquella qüestió. Sabem perfectament l'Electropical com funciona, també és molt difícil poder enxampar-los in situ en el moment que ho fan, no? Justament perquè tenen dos bars i juguen amb les cadires d'un i de l'altre i bueno, fan moviments molt diversos. En això també necessitem més coordinació, la intentem però no l'aconseguim massa amb Generalitat, i no és per portar-los, no és per posar-los la culpa, però nosaltres tenim competència, com deia abans la regidora, en espai públic, tenim sobre la llicència al moment d'atorgar-la del bar i sobre la terrassa, però no tenim ni amb salut ni amb treball, o sigui, amb inspeccions de salut, de treball, que molts d'aquests bars, en alguns casos, també sigui una forma, diguéssim, de combatre, perquè també és cert que, no, Blai, diguéssim, s'està especialitzant en un low cost, no?, que acaba portant també, diguéssim, moltes derivades, no?, entre elles, doncs, determinats públics que són molt més, en fi, us he de dir, no?, els que hi viviu ja sabeu de què em refereixo, no?, el low cost en qüestió, i per tant, bé, ens hem de poder coordinar millor i resiste, a veure si en el temps ho podem arreglar. No podem obrir ara, val, molt bé. Urbana i mitjans. Li resumeixo amb sí. No, està molt bé. Molt bé. La nostra resposta és que en el 2016 vam incorporar nous agents, 100 i pico agents, en el 2017 també vam incorporar nous agents. No s'havien fet convocatòries d'agents des de feia anys. N'hem fet el 2017, o sigui, el 2016, el 2017 i el 2018. En total són més de 300 i pico agents en 3 anys. Això vol dir que obres una convocatòria, fan formació a l'acadèmia durant un any i a continuació s'incorporen. La incorporació no és senzilla, diguéssim, de nous agents, i menys, diguéssim, en la, fins ara, almenys, diguéssim, el que serien la llei d'estabilitat pressupostària, no l'altra, la llei de contractació pública o la llei de reducció d'administració, no sé exactament com es deia, però que era, en fi, derivada de la crisi aquesta que no s'han vendit. I llavors, doncs, nosaltres tot i així hem anat incorporant a mesura que hem pogut. I al mateix temps hem incorporat també nous agents, o sigui, agents, nous inspectors de llicències d'espai públic, o sigui, de terrasses, en fi, vull dir, tot això, No, clar, mai és suficient, no, mai és suficient, ja ho sabem, però el que et dic és que s'han incorporat nous agents i nous inspectors. Què falten més? Òbviament, però això, diguéssim, ho has de fer progressivament. El que hem de aconseguir és sostenir aquests increments de personal en el temps. El que no pot ser és que hi ha hagut un parón durant un període de no incorporació de personal i que en un període curt, una legislatura, puguis fer-ho tot. Vull dir, s'ha de poder, ¿no?, donar y continuidad. Por la noche,
Vale, vale, ha quedat clar. Això ho has posat abans i ja està. Vull dir, anem fent... Sí, clar, clar. Jo li dic el que intentem fer i el que intentarem fer i seguim treballant en que millori. No? Vull dir... Sí, jo deixaria aquí el Consell de Barri perquè estem entrant en diàlegs. Si voleu continuar... Ah, faltava el tema brutícia, no? Sí. Bé, era el mateix que la Ainhoa, no? Sí. A veure, per solucionar situacions incíviques, nosaltres el que fem és campanyes i donar informació a la gent el màxim possible. Si voleu, al proper Consell de Barri us podem detallar campanya a campanya. Es fan campanyes per els propietaris de gossos, perquè no deixen les caques al carrer, perquè els portin lligats, etc. Es fan campanyes perquè la gent no faci soroll a la nit, es fan campanyes perquè la gent no embruti. Es fan moltíssimes campanyes a la ciutat i nosaltres el que fem és informar i tenim agents al territori que cívics que van informant de la gent o que els hi van explicant les normatives, perquè n'hi ha coses que fan que a més són d'incíviques, estan fora d'ordenança i se'ls pot multar, però més allà d'això, explicar tot el que fem, o sigui, ho fem cada vegada que venim aquí, us exposem tot el que s'està fent i mai no serà suficient per solucionar-ho tot. Què es pot fer amb les conductes incíviques? Doncs no ser incívics, això és el que hem de posar tots a sobre, és una mica el que deia ella, al final, com que n'hi ha gent dormint al carrer i el carrer està una mica brut, doncs jo també em bruto, doncs no podem fer això, ni gent que el que fa és posar la basura a la paperera, ni llençar la paperera quan no toca, aleshores, però això és que és cosa que fem tothom, doncs tothom hem de ser més cívics, o sigui, més avant... Això ja existeix i està al carrer tot el dia. I clar, i tant. Evidentment, no només fem les campanyes, després mesurem el resultat que ha tingut la campanya. N'hi ha agents cívics al carrer i els haureu vist, van vestits de verd amb una tableta i aturen a la gent i li fan un munt de preguntes. Això en la primera tanda, i en la segona tanda, si t'agafen fent una conducta incívica, seuen amb tu i t'expliquen i et diuen, i et treuen la normativa i et diuen és que el que estàs fent està fora d'ordenança, et poden multar, etc. Tot això es fa, es recull un munt de dades i amb aquestes dades creem noves campanyes o creem noves mesures per evitar aquestes conductes incíviques. Llavors, el que sí que em preocupa és això que has dit, perquè a més conec l'espai, perquè jo he sigut veïna del carrer Margarit i conec exactament el lloc que dius i el pudor que fa. Tenim un telèfon de civisme on pots trucar
i el telèfon de civisme t'ha de donar una contestació, pot enviar neteja en el moment exacte en el que tu truques, de dir, n'hi ha ara mateix un xarc de porqueria al carrer i aquí no es pot viure, i el telèfon de civisme ha de trucar a neteja, i neteja té l'obligació d'anar i netejar aquest punt negre, perquè a més tenim un mapa de punts negres i aquest espai apareix, n'hi ha un socavó, un forat, i ahir quan s'omple de lixiviat es diu, ahir no es pot viure, és realment horrorós. N'hi ha una altra cosa, un segon, n'hi ha una altra cosa, n'hi ha una aplicació que es diu Bústia Ciutadana, us la podeu descarregar al mòbil, ho diem en cada consell de barri, però no passa res, jo no em canso de dir-ho, i a més és superútil, et baixes la Bústia Ciutadana, te vas a on estàs, fas la foto, et geolocalitza al mateix moment i ho puges a basures o deixalles o el que sigui, arriba automàticament al servei i en qüestió de, en el mateix moment et contesten per mail i en qüestió d'hores la cosa està resolta. Ho dic perquè jo ho faig servir, jo no truco directament a neteja, agafo el telèfon i li faig la fotografia, perquè és més ràpid que trucar a la meva tècnica i dir-li, pots trucar a neteja, que una altra vegada estem així. Si teniu idees al respecte i voleu que desenvolupem, doncs jo no estic d'acord en fer només sancions. Mira, penso que n'hi ha altres fórmules i de fet s'ha demostrat que les sancions a vegades no serveixen per res i n'hi ha més que fer en educació. El que jo proposo és que si teniu propostes al respecte i voleu treballar aquest tema, tenim un espai de participació que és la comissió de seguiment, que està oberta a tothom, que qualsevol veí que estigui en aquesta sala o que li agradi o vulgui treballar aquest tema o qualsevol altre pot venir a la comissió de seguiment, on es prepara l'ordre del dia d'aquest consell de barri, però també es treballen altres temes del barri, i parlem-ho ahir i fem un grup de treball o veiem quins actors al barri estan treballant aquest tema, perquè tenim actors treballant temes de sostenibilitat que potser podrien donar un cop de mà, i tenim gent que potser té experiències d'altres països o d'altres barris que han funcionat, i mirem tots plegats una campanya, o el que sigui, les mesures que siguin, que es puguin portar a terme a través, però que siguem nosaltres, la gent del barri, que decidim el que volem fer plegats en una comissió. Ja sé que volies parlar. El que és el consell de barri està tancat, si voleu continuem parlant aquí, però a micro tancat ja, vale? O tu dues hores parlant.